Molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per la vostra presència en aquest debat electoral que fem i que organitzem dintre del que és habitual en la Universitat Jaume I, quan tenim, diguem, a la vista unes eleccions, bé autonòmiques, bé generals. En aquest cas, l'organitzar un debat entre les diferents forces polítiques que es presenten, en aquest cas, a les eleccions, per parlar, com no, de política universitària, que és el que d'alguna manera ens interessa moltes coses, però en particular ens interessa les propostes de diferents partits pel que fa a la política universitària. Per tant, agrair-vos la presència en aquest debat, així a la sala de juntes, que com sabeu pues, bueno, la retoquem un poc per a poder assistir al debat. I com no, doncs, a més d'agrair-vos la vostra presència, que hagueu pogut fer en la vostra agenda un buit per a poder assistir en directe a aquest debat, dic que és debat que podeu assistir vosaltres en directe, però que la gent pot seguir perquè s'està gravant i s'està fent la retransmissió a través de la web, i per tant altres les poden seguir o bé als seus centres o bé des dels seus ordinadors. Com no, volguera començar agraint la presència, en aquest cas, de les persones que se presenten en les llistes i que han vingut representant els seus partits polítics. Així tenim la representació de sis formacions polítiques. Hem agafat el criteri de, bueno, diguem, convocar aquells partits que en les darreres eleccions generals pues, bueno, tenen representació, en aquest cas, al Congrés, i hem agafat també aquells partits que tenen representació en les darreres eleccions autonòmiques a les Corts Valencianes, en la qual cosa, bueno, pues, tenim sis formacions, coalicions, que avui estan així. Per tant, vull agrair-los, i aniré presentant-los, vull agrair pues, bueno, a Òscar Clavell, López, que va com a número 2 en la llista del Congrés dels Diputats per part del Partit Popular. Moltes gràcies, Òscar, per haver fet un buit en la teua agenda i poder estar avui així. També agrair-li al representant del Partit Socialista Obrer Espanyol, com a número 1 en la llista per Castelló al Congrés dels Diputats, Artemi Rayo Lombarte, que és conegut de la casa perquè és professor d'aquesta universitat. Gràcies, Artemi, per estar ací avui. També presentar-vos a Marta Sorlí Fresquet, que és la número 1 a la llista del Congrés dels Diputats per la coalició Compromís Podem és el moment. Gràcies, Marta, per poder estar avui ací amb nosaltres. A Edgar Blesó, que també és profe nostre, agrair-li la seva presència ací, especialment perquè té problemes de salut i encara així ha fet un esforç per a poder estar avui ací amb nosaltres. Ell va com a suplent en la llista del Senat de Ciutadans. Moltes gràcies, Edgar, per estar ací. A Sebastián Bretones, que és número 1 en la llista del Congrés dels Diputats de Unitat Popular, que com sabeu és la coalició en la que està Esquerra Unida. Agrair-li a Sebastián que estigui avui ací. I agrair també la presència d'Alberto Polo, que és el número 1 per UPyD, a la llista del Congrés dels Diputats. Moltes gràcies, Alberto, per poder fer un buit en la teva agenda i poder avui estar ací entre nosaltres. Bé, jo, com no, pues, desitjar, mireu, la universitat, sempre dic que la universitat d'alguna manera és la catedral de les paraules, en el sentit de que és el lloc on podem debatre, sobretot amb paraules, sobretot amb argumentació, doncs de les idees, del punt de vista que tenim cadascú de nosaltres. En aquest cas, per mi un debat, crec que és això, és debatre amb arguments, amb idees, amb constatacions, doncs, bueno, aquells plantejaments que porten, en aquest cas, cadascuna de les formacions o coalicions polítiques que avui estan sentades ací, i que jo crec que sempre es veu que la ciutadania, i en aquest cas particular, pues que la comunitat universitària escolte. Per tant, esperem, no, pues que d'aquest debat pues podem traure idees més clares
nosaltres, i jo confio que també vosaltres, que crec que ja les teniu, i que suposa que defensareu. Per tant, no res, deixo la paraula ara al moderador, a Paco Fernández, el cap del Gabinet de Comunicació, del Servei de Comunicació i Publicacions de la Universitat, que serà qui conduirà tot el debat i que ens explicarà també quina és la dinàmica. Gràcies, Paco. Molt bé, rector, gràcies. Bon dia, benvingudes, benvinguts. D'acord un poc a la dinàmica que normalment tenim en aquests debats electorals, del qual aquest és el segon que enguany celebrem, ja vam celebrar un en el mes de maig amb motiu de les eleccions autonòmiques, hem organitzat el debat en 5 blocs, durant els quals els candidats i la candidata podran fer ús de la paraula per a exposar les seues línies programàtiques. El primer torn de paraula versarà sobre el programa del partit que representa en l'àmbit de l'educació i en especial de l'educació superior, per a la qual tindran un temps major de 3 minuts d'exposició i en la resta de blocs temàtics tindran un temps de 2 minuts per a tractar qüestions més específiques. Finalment, obrirem un torn de paraula amb els membres de la sala, els quals els convido a participar en el debat, i per últim hi haurà un 6è bloc en el qual els candidats i la candidata podran també fer ús de la paraula per a concloure el debat i fer les següents conclusions o debatre en els altres candidats o rebatre als altres candidats algun dels punts que hagin tractat. Per tant, d'acord amb aquest programa i d'acord també a l'ordre de paraula que hem fixat en funció dels resultats electorals en les darreres eleccions autonòmiques, anem a començar en el primer bloc que versa sobre el programa general del partit al que representen els candidats i la candidata en l'àmbit de l'educació i en especial en l'àmbit de l'educació superior. Té la paraula Òscar Clavell, del Partit Popular. Perdó, disculpeu. Efectivament, l'ordre és al revés. Té la paraula el candidat número 1 de Unió, Progrés i Democràcia, Òscar Alberto Polo, perdó. Bueno, en primer lugar, gracias a todos por venir y gracias a la UGI por invitarnos a este debate y además también por organizarlo sobre un tema tan importante como es la educación. Para UPyD, la educación siempre ha sido un pilar fundamental en nuestros programas y además lo consideramos algo central. Creemos que la educación pública es el instrumento más importante que tenemos para romper con la desigualdad y por eso debe ser la llave del progreso de nuestro país. Defendemos un sistema educativo laico, público y universal que promueva realmente la igualdad y que eduque y rompa en valores y que rompa con los moldes del actual sistema patriarcal y que nos haga ser más europeos. Para ello, consideramos fundamental que la competencia en esta materia sea exclusivamente del Estado y que la gestión sea autonómica. Y no es por capricho, es porque hasta ahora se ha demostrado que hay demasiadas desigualdades entre comunidades autónomas. Lo dice el informe PISA, con hasta 55 puntos de diferencia entre la comunidad autónoma que obtiene mejores resultados y peores, o lo que es lo mismo, casi un curso y medio de diferencia entre un alumno y otro. Esto es sencillamente inaceptable y hay que cambiarlo. Es necesario un pacto para ello entre todas las fuerzas políticas y también entre los agentes sociales implicados. Tener un sistema educativo a largo plazo, que mire en el futuro y que no dependa del gobierno de turno. Debemos incrementar también la inversión en educación, hasta alcanzar, por supuesto, la media europea, si no, superarla. Y proteger la ciencia, sí, pero sin infravalorar las humanidades. Y tampoco las artes, como han intentado algunos. Nosotros queremos incorporar las artes al sistema universitario también. Queremos instaurar una especie de MIR para profesores, es decir, que las personas que estudien magisterio puedan incorporarse al sistema laboral con un buen sueldo y que a la vez sigan cursando sus estudios, y esto sustituiría al máster. En definitiva, lo que queremos es mejorar nuestro sistema educativo, que sea a largo plazo y que nos haga a todos más iguales ante la sociedad. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula de Sebastián Bretones. Sí, buenos días a todos y a todas, y en primer lugar agradecer a, como no puede ser de otra manera, a la Universitat Jaume I que permita a Unitat Popular y Esquerra Unida exponer en este templo de la inteligencia, que diría Unamuno, nuestras propuestas y nuestra visión sobre la educación. Primero, afirmar que la educación es un derecho democrático que históricamente ha servido como herramienta de emancipación y de nivelación social. Por lo tanto, planteamos una educación pública, laica, de calidad y gratuita en todos sus niveles y etapas,
incluida la superior. ¿Por qué? Porque la educación y el resto de servicios públicos no son mercancías, son derechos, como he dicho, democráticos, que garantizan la igualdad de oportunidades, que es la base de un régimen de libertades pleno. Sin estas premisas, una sociedad democrática sencillamente no puede existir, no puede subsistir. Lo público en estos días está sufriendo un desprestigio y un ataque brutal. Es burocrático, ineficaz, despilfarrador, etc. Y su erosión es la erosión directa de la misma democracia, pensamos. Frente a ello proponemos, sintéticamente y rápidamente, primero, una educación pública gratuita desde la primera infancia hasta la universidad, que cumpla su función social, cultural y no esté sometida a la lógica del mercado. Dos, revertir tanto los procesos de subordinación de la universidad al mercado, no a la mercantilización de la educación. La universidad tiene que ser gratuita, reducción progresiva de las tasas para ir accediendo a la gratuidad, priorizando el grado. Sistema de becas justo y equitativo. Universidad privada no se financiará jamás con fondos públicos. El dinero de lo público tiene que ir a lo público. Oposición a la modificación de los grados, el famoso 3+2, con másteres, por intolerable, ya que expulsa de la educación a sectores sociales populares y genera una universidad sencillamente para las élites. Una planificación de la oferta de plazas de acuerdo con las necesidades sociales y supresión de los procesos selectivos. Supresión de la LOMCE, por sectaria y dogmática, y elaboración de una nueva ley educativa consensuada con todos los agentes sociales y la comunidad educativa, impulsando lo que se ha venido a llamar el acuerdo social y político por una nueva ley educativa. Y, en definitiva, pensamos y defendemos que la educación no puede convertirse en el negocio de cuatro y tiene que ser un derecho para todos y todas. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula del senyor Bressó. Bé, bon dia a tots i a totes. M'agradaria, en primer lloc, donar les gràcies a la Universitat Jaume I per permetre'm estar així, per tal de presentar les propostes del nostre partit en matèria d'educació superior. És un orgull i un plaer poder presentar la nostra proposta i també poder oferir als estudiants i a les estudiantes, així com a la societat, l'opció de preguntar tots els dubtes que tinguin al respecte. Good morning, everyone. I would like to start by thanking Universitat Jaume I for letting me to participate in this debate. It's an honor and a pleasure as well to introduce here our proposal for the Spanish education system and to bring students, academia, and society the opportunity of opening and enriching a discussion about it. Durante muchas legislaturas nos hemos acostumbrado a escuchar a los políticos decir lo orgullosos que están de nuestro sistema educativo. Un sistema que ha sido constantemente rebautizado con distintos nombres o siglas, pasando por la LOEC, la LODE, LOCSE, LOPEC, LOCE, LOE y recientemente la LOMCE. Miren, estamos hablando de educación. Y si algo hemos aprendido de nuestra historia es que no es una buena idea empezar a hacer revisiones inútiles de leyes educativas. ¿Y saben por qué les digo eso? Porque yo lo he vivido. Yo nací en el año 1978 y he sufrido estos parches que se ha hecho a nuestra educación. Yo soy relativamente joven, pero créanme que sé de lo que hablo. En cambio, las personas que nos han gobernado solo saben lo que les han contado. Y este es precisamente el primer pilar del Pacto Nacional de la Educación que proponemos: dotar de autonomía a los centros educativos y a los profesores para que sean ellos quienes decidan qué necesitan. Eso no lo hizo nadie. Y nosotros, créanme, que vamos a hacerlo. En segundo lugar, es necesario reforzar el acceso a la universidad de aquellos estudiantes que quieren ser docentes. Sí, sí, reforzar. Reforzar quiere decir lo que están pensando. Hacer un proceso más selectivo en estos estudiantes. Miren, yo llevo 12 años dando clase. Y les aseguro que hace 12 años no había un 25% de españoles que pensaba que el sol giraba alrededor de la Tierra. Y eso no es culpa de los estudiantes, eso es culpa de ustedes, ustedes los gobernantes, los que han gobernado hasta ahora. Ustedes no han sabido hacer un sistema educativo eficiente, preocupado por formar y por hacer entender, por ejemplo, qué es el método hipotético deductivo, que yo me tengo que enfrentar cada semestre a mis estudiantes de grado para volverles a explicar.
Y eso es error de pensar en votos y no en educación cuando se hacen las leyes. En tercer lugar, desarrollar un sistema de evaluación a los alumnos orientado a la formación y al desarrollo real de competencias y no a la mera memorización. En cuarto lugar, asegurar la igualdad de oportunidades a una formación completa, trilingüe, en el caso de comunidades como la valenciana, y de calidad, con indiferencia de la comunidad autónoma y también del origen social al que pertenezcan los alumnos. Señor Bresso. Finalmente, asegurar que los valores cívicos impregnen en todo el sistema educativo. En definitiva, queremos un sistema razonable, justo y que nos enseñe, algo que desgraciadamente no hemos tenido hasta la fecha. Y estoy seguro de que todos ustedes estarán pensando, y si nosotros no hemos podido, ¿por qué íbamos a creer que Ciudadanos puede? Señor Bresso, pues muy sencillo. La serie de su temps. Disculpe, demane disculpes, pero tenemos que ajustarnos un poco al temps del debate para tener todos la mateixa oportunidad de paraula. Es el torno de la señora Sorli. Bé, bon dia i moltes gràcies per donar-nos aquest espai de debat a tots els partits polítics on poguéssim mostrar quines són les nostres idees envers l'educació pública i sobretot per poder estar front a professorat i estudiants, que al final la universitat ha de ser el lloc de debat i el lloc de generació de coneixement bàsic. Des de Compromís Podem tenim molt clar que la universitat ha de jugar un paper fonamental en el canvi de sistema que portem reclamant des de fa molt de temps. El sistema es caduc, el sistema no funciona, no dona resposta a les necessitats de la societat i hem de canviar-lo per a que revertisca directament en les persones. La universitat i la investigació han de ser els motors fonamentals d'aquest canvi i per això volem treballar des de Compromís Podem per a impulsar-ho. En contra d'això, en els últims anys ens ha ofert els majors atacs que s'han vist en l'educació pública, no només en les universitats, també en l'educació bàsica. S'han pujat les taxes universitàries, s'han empitjorat les condicions de treball del professorat i del personal universitari, s'ha imposat una taxa de reposició que ha impedit la regeneració del personal que treballa a la universitat, i l'infrafinançament del País Valencià ha generat que no tinguéssim els recursos suficients per a cobrir les nostres necessitats. Per això, des de Compromís Podem, volem una universitat on capiguen totes i tots, on totes les persones estiguen incloses. Volem revertir totes les retallades que han intentat excloure a molta part de la població dels serveis i de l'educació superior. Volem revisar els decrets de creació d'universitats privades, que al final aboquen que recursos públics es destinen a les grans èlits i ens fan competir per els serveis que haurien de ser universals. Volem analitzar quin és el funcionament del 4+1 que fa tan poc que s'ha implementat i fomentar la internacionalització dels nostres estudiants i dels nostres estudis. I també volem una universitat on càpiguen totes les formacions possibles. Volem que els ensenyaments artístics estiguin considerats com a estudis universitaris i que tinguin el reconeixement que necessiten com a tal. I volem un sistema d'educació superior que fomente la formació professional de les persones i que la incloga com a formació. En definitiva, volem construir una universitat que siga l'eix vertebrador de la societat, que siga la carta de presentació bàsica de la nostra ciutat, en aquest cas Castelló, que estem a la Universitat Jaume I, i que siga el motor de coneixement que dignifique les persones i els nostres pobles. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula del senyor Rayo. Moltes gràcies, Paco, moltes gràcies, rector. Gràcies per organitzar aquest debat, que és una manifestació més i dona continuïtat al compromís d'aquesta institució amb el que és la realitat que l'envolta. Aquesta no és una urna de cristal, sinó realment una institució compromesa en el seu entorn. Durant aquesta hora i mitja parlarem de professorat, parlarem de beques, parlarem d'estudiants, parlarem de ciència. Jo, aquests dos minuts escassos, permeteu-me que els utilitzi per a fer dues consideracions, dues breus reflexions. La primera és reivindicar aquesta institució, la Universitat Jaume I. Una institució que crec tots coincidirem és el resultat d'un esforç col·lectiu, d'un compromís col·lectiu de tots els que estan treballant en aquesta institució, implicats en ella, de tota la comunitat universitària, dels professors, del PAS, dels estudiants, però no només,
també forma part del compromís de la societat, de Castelló, dels sindicats, dels empresaris, de tot aquell que ha pogut aportar algo a esta universitat, ho ha fet. I ho han fet també els partits polítics. Esta universitat és el resultat del compromís de tots i cada un dels partits polítics que han hagut, que no han dubtat al llarg de 25 anys en estar compromesos en esta institució. Però permeteu-me que, per un acte exclusivament de justícia històrica, reivindique per al socialisme valencià, per al Partit Socialista, lo que és el coratge de la decisió de crear esta universitat. I no per a fer un exercici de patrimonialització de la institució, que he deixat clar que no és la intenció, sinó per fer justícia històrica i per a posar i deixar alt i clar qui està o no compromès en aquest país en l'educació superior, en la universitat, en la igualtat d'oportunitats, el que significa la universitat per al desenvolupament d'aquesta societat. Front a aquells altres, i no tinc cap dubte ni problema en verbalitzar-lo, front als governs del Partit Popular, que han tingut una opció radicalment oposta i que s'ha evidenciat al llarg d'aquests anys i particularment en els últims en favor de la universitat privada, creant centres de dubtosa qualitat, distorsionant el mapa universitari valencià, emparant el que molts qualifiquen de xiringuitos universitaris que a hores d'ara, entre altres coses, serveixen fonamentalment per a que algun que altre ex-inefable ex-president de la Generalitat Valenciana ara sí que puga comprar i pagar els seus trajes, almenys en diners de conferències i cursos impartits en aquest tipus de centre. I jo reivindico per al socialisme el coratge d'haver pres aquesta decisió, que és la d'haver permès la creació d'una institució motor de canvi d'esta societat i garantitzadora de la igualtat d'oportunitats. I la segona consideració, vull mentar la bitxa, vull mentar un altre nom també de poc gust, que és el de Juan Ignacio Wert, és a dir, el ministre del govern d'Espanya que ha personificat com ningú altre una acció antiuniversitat, que ha desenvolupat un programa que veurem a continuació, no ha tingut en consideració, que ha sigut una actitud intolerant. Però no només el ministre Wert, que afortunadament li han pagat els seus serveis per a que estiga de viatge de novis en París. Un altre ministre, un ministre d'Educació, recentment, el senyor Méndez de Vigo, ha donat continuïtat a aquest missatge. Un ministre que diu allò de que hay muchos universitarios. I quan se diu que hay muchos universitarios, senyor Rayo, que hay demasiados universitarios. Tinc que tallar-li. D'acord, gràcies. Gràcies. És el torn de paraula del senyor Clavell. Bé, moltíssimes gràcies, molt bon dia a tots. La veritat és que un plaer estar així en dos dies. El dimecres vaig estar el dia 9 fent un debat similar a este a la Universitat de València. Avui toca així a la Universitat Jaume I de Castelló. I la veritat és que és un plaer vindre a defendre, a exposar el que tenen que ser les propostes en política educativa del partit que jo represento, el Partit Popular, cara a les pròximes eleccions generals del 20 de desembre. Bé, el primer que vull dir és una qüestió molt clara que l'ha tirat a faltar en els membres de la taula que m'acompanyen en esta taula, i és el pacte educatiu. Ha sentit alguna menció, s'ha dit, però no s'ha entrat en profunditat en el que respecta a aquest pacte educatiu que demanda tan importantment i tan fortament la societat com tota la comunitat educativa que fa falta. A partir del dia 20 de desembre està clar que el resultat de les eleccions generals pues, deixarà un mapa polític diferent a l'actual. Estem parlant de que ja, possiblement, cap partit polític, incluït el meu, tindrà majoria absoluta i, per supost, serà necessària, sí o sí, una política de pactes, de consens, de debats i d'arribar a acords molt important en totes les àrees i en totes les matèries, per supost, l'educativa. El Partit Popular, el primer punt que vull que quede clar així, està disposat a deixar sobre la taula tot el que se tinga que deixar sobre la taula per arribar a aquest pacte educatiu entre totes o la majoria de forces polítiques i la comunitat educativa que tant té que dir i moltes vegades ha callat. Tinc que dir que la comunitat educativa o moltes vegades polítiques educatives se fan molt separades o molt allunyades de les aules. Els que fan les lleis educatives moltes vegades no estan en una aula,
no saben com viu un professor o professora, no saben el que se respira i el que se fa dins d'una aula, siga universitària, siga d'educació secundària, primària, infantil, la que siga. Me té exactament igual. I n'hi ha que escoltar moltíssim a aquesta comunitat educativa, n'hi ha que escoltar moltíssim a aquesta gent, als professionals, que dia darrere dia saben perfectament la evolució de l'educació. Evolució, i tindré més possibilitats després de parlar de números, evolució, la inversió econòmica en una dècada del 2010 al 2011 en aquest país ha passat de 27.000 milions d'euros a l'any a 52.000 milions d'euros. En una dècada, en 10-11 anys. S'ha duplicat aquesta quantitat, però també és de veres i tinc que agrair i tinc que felicitar públicament perquè jo ho faré, perquè el primer és que ser autocrític i donar les gràcies i l'agraïment a qui corresponga, que durant aquesta dècada en Espanya no ha governat sempre el mateix partit i tenim que agrair públicament a tots els partits que han governat durant aquesta dècada en Espanya, cosa que en el resto de taula pues, també senyor ha dit. Clavell, i acaben seguida, molt ràpidament. Eixa inversió econòmica de la que feia menció no va relacionada en el rendiment acadèmic, algo està fallant, cada vegada pitjor són els resultats acadèmics que eixen de les aules i això és el que tenim que veure. Potenciació de la inversió econòmica, sí. Per supost, però tenim que fer un anàlisi i un debat molt intern de què és el que està passant a l'educació en aquests moments. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per intentar ajustar-se al temps. Ja sé que és difícil en ocasions, però per a que tots puguen tindre oportunitat per exposar les seues idees, creiem que és important. Es recordo que el debat s'està retransmitint en directe per la web de la Universitat Jaume I i que també a través del Twitter UJI Notícies poden seguir els comentaris dels participants en els hashtags debatuji i vinde. Bé, obrim el segon torn de paraula, centrat en aquesta ocasió en el model de governança que proposen els diferents partits i coalicions sobre la governança de les universitats, el seu model per al govern de les universitats. És el torn de paraula del senyor Polo, d'Unió Progrés i Democràcia. Oh, voy a ajustarme bastante al tiempo porque no me gusta mucho ir a las palabras vacías y a las irrealidades, que a veces no sé dónde vienen. Bueno, desde Unión Progreso y Democracia queremos un nuevo plan estratégico para el futuro de la universidad. Queremos dotar de un marco de financiación estable y de una política a largo plazo para que no dependa del gobierno de turno. Este nuevo plan estratégico queremos que esté supeditado a la consecución de unos objetivos y resultados concretos en tres aspectos fundamentales, en el académico, en el investigador y en el de gestión. Queremos racionalizar el número de universidades. Y ojo, que esto no es cerrar universidades como algunos dicen. Se trata de estudiar algunas universidades que están cercanas y pueden compartir algunos servicios y así ahorrar costes. También queremos eliminar cualquier tipo de traba burocrática y que tenga que ver con el conocimiento de las lenguas cooficiales. Que una persona no tenga dificultad para acceder a la universidad por no conocer alguna de las lenguas. La gestión universitaria tiene tres males principales, la burocratización, la ineficiencia y la endogamia, y esto es algo que creemos que se debe cambiar. La dirección administrativa de una universidad ha estado hasta ahora en las manos más veteranas, y creemos que esto debe cambiar. Se debe abrir hacia un modelo de gestión muchísimo más eficiente y democrático. Y para finalizar este apartado, ya os he dicho que voy a ser bastante concreto, queremos dotar a la universidad de mayor autonomía, que tenga mayores recursos y que pueda tomar decisiones vitales en algo tan simple como es la contratación del profesorado o eliminar trabas burocráticas y que ahora cuesta mucho. Que no dependa tanto de la universidad de la política local autonómica y que así podamos ir hacia una universidad más eficiente. Muy bien, muchas gracias. Es el torno de palabra del señor Sebastián Bretones, de Unidad Popular. Muchas gracias. Primero aclarar que la palabra gobernanza a mí no me acaba de convencer. No sé, tiene un significado que me remite a ciertos aspectos que no me son gratos. Prefiero la palabra gobierno. Nosotros defendemos la autonomía universitaria y creemos que hay que profundizar en el autogobierno democrático y en su gestión interna responsable de las universidades. Esto puede extenderse también a otros centros educativos, como podrían ser los institutos de educación secundaria, ¿no? Porque nadie sabe mejor cuáles son las necesidades de la educación que la propia comunidad educativa que está trabajando en esos centros. Y, por lo tanto, a ella le incumbe, ¿no?, la responsabilidad o corresponsabilidad de todos los agentes participantes y la transparencia del proceso. Por lo tanto, para nosotros, respeto máximo de la autonomía universitaria,
potenciando, eso sí, la participación de la comunidad educativa, es decir, la democratización de la universidad, que creo que en ciertos aspectos todavía es una tarea pendiente. Por lo tanto, es imprescindible potenciar la representatividad de todos los sectores universitarios en los órganos de gobierno, incrementando, creemos nosotros, sobre todo el peso del alumnado y del personal de administración y servicios, PAS. Creemos que ahí tendrían que tener un peso mucho más importante, ya que son fundamentales para una universidad realmente democrática. Asimismo, reconocimiento a los estudiantes del derecho al desarrollo de asambleas en horario lectivo y al paro académico. Entendemos que hay que reforzar la comunidad universitaria para hacerla participativa, plural y abierta a la sociedad, que tenga una función, como diría un clásico de intelectual, orgánico, de crítica a un mundo injusto y cada vez más desigual. Un papel social de primer orden y no una torre de marfil intelectual para autoconsumo interno. Creemos que de este modo la universidad cumplirá su verdadera función social por excelencia, que no es otra que educar. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula del senyor Edgar Bressó, de Ciudadanos. Moltes gràcies. Bien, el sistema de gobierno de las universidades debe ser un órgano ágil y eficiente. Y se tiene que percibir por la comunidad universitaria como un facilitador y nunca como un freno administrativo a la hora de crecer dentro de nuestra universidad. Por todo ello, proponemos que el Consejo Social y el Consejo de Gobierno debe ser sustituido por el Consejo de la Universidad. Un órgano con un número de miembros entre 21 y 25, con una mayoría absoluta de académicos. Se propone que el 25% sea nombrado por la comunidad autónoma para dar participación a la sociedad civil y con medidas que eviten todo tipo de injerencia improcedente. Por ejemplo, la pertenencia al Consejo de la Universidad será incompatible con tener o haber tenido un cargo político. Por otro lado, el Consejo de la Universidad será quien nombrará al rector. Y el rector tendrá mayor poder ejecutivo y nombrando a sus vicerrectores, decanos, etc. Es esencial el buen funcionamiento de las universidades y para ello nosotros consideramos fundamental el claustro. Se trata de un órgano consultivo, pero con capacidad de elevar propuestas a la universidad, al Consejo de Universidad. Por eso, en vistas a agilizar su funcionamiento y maximizar su eficiencia, proponemos un claustro más reducido, alrededor de 60-70 claustrales en universidades grandes. Con un 80% correspondiente al PDI, un 10% al PAS y un 10% a los estudiantes. Al igual que en la Administración del Estado, es deseable que no haya más órganos de gobierno de los imprescindibles. Y estos deben ser lo más reducido posible, insistiendo sobre todo en la calidad y competencia de sus cargos. De este modo proponemos que los currículums de todos los cargos representantes de la universidad deben ser públicos y accesibles de forma sencilla a través de las webs de las propias universidades. Señor Bressón, finalmente, consideramos la posibilidad de cara a implantar esta reforma de que las universidades puedan instaurar experiencias pilotos adecuadamente incentivadas por las comunidades autónomas y el Ministerio para hacer de manera flexible la adaptación a este nuevo sistema. Molt bé, moltes gràcies. Us recordo que tenen ara 2 minuts en lloc de 3 i, per favor, intenten ajustar-se. És el torn de paraula de la senyora Marta Sorlí, de Compromís Podem, és el moment. Bé, primerament, fer és respondre a les paraules del company del PP, que el PP parla de pactes en educació quan ha imposat una llei d'educació que no vol la comunitat educativa i així no ho han manifestat, és una miqueta vergonyós. Ni PSOE ni PP ha tingut absolutament cap voluntat de fer un pacte que realment doni resposta a la societat i al que la comunitat educativa reclamava. I també en governança hem d'escoltar a la comunitat educativa. Al juliol de 2014, la càtedra INCREA de l'UGI deia, va fomentar un debat en el qual es parlava de governança i el que va dir és que es necessitava un ampli consens per a reformar el marc actual. No necessitem solucions màgiques, necessitem solucions reals. I per això des de Compromís Podem volem impulsar 3 eixos fonamentals, una governança participada i participativa, volem donar plena autonomia a les universitats
i reclamar la dimensió social que tenen les mateixes i no només la mercantilista. I volem reconèixer que les universitats són un lloc on es genera i es transmet coneixement i no només on es formen professionals. Per últim, les universitats necessiten rendir comptes del que estan fent mitjançant una avaluació periòdica de quines són les seues, de quin és el seu rendiment i dels recursos que estan rebent, evidentment. No tenim que fomentar que es tria un rector que designa dit, com dia el company, el resto de càrrecs, sinó que tenim que fomentar una participació de tota la societat, de tota la societat educativa que conforma les universitats. Hem de tenir en compte que més democràcia, necessitem molta més democràcia dins de tots els òrgans i dins de totes les institucions, també dins de la universitat, i més participació de tots els estaments que la conformen. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula del senyor Artemi Rayo, del Partit Socialista Obrero Espanyol. Moltes gràcies. És evident que la falta d'experiència porta a dir coses que sorprenen. El partit que va aprovar una llei de reforma universitària ja a l'any 83 i que va garantir des del primer dia l'autonomia de la universitat per a poder regir-se a si mateixa va ser el Partit Socialista, i durant el llarg de 20 anys este país es va poblar de centres públics superiors que han garantit el dret als ciutadans a accedir a este servei públic de forma generalitzada, respectant l'autonomia de la universitat, respectant-la i a més fomentant-la a totes. Autonomia que no endogàmia, autonomia responsable. Però l'autonomia no és res sense finançament, sense recursos. I durant els últims anys ha sigut deplorable, lamentable, el tractament que ha rebut la Universitat Espanyola, la Universitat Valenciana, esta universitat, per el Consell del Partit Popular. Ja sabem aquella frase, tots recordarem aquella frase famosa que va pronunciar un polític del Partit Popular que avui està en la presó: el que paga mana, el finançament és clau per a garantir realment autonomia en les universitats. És insultant per a la intel·ligència mitja escoltar el Partit Popular parlar de pactes, de deixar atrás plantejaments, de pactes i d'escoltar a les universitats. Jo he sentit dir vostè que els estan dispostos a escoltar a les universitats quan al llarg de 4 anys no només no se'ls ha escoltat, no s'ha escoltat a ningú, ni a les universitats, ni a ningú en esta societat, i a més s'ha pisotejat de forma flagrant els drets de tots els ciutadans, en particular també dels estudiants universitaris, i ara en parlarem d'això. Molt bé, moltes gràcies. Per últim, en aquest torn, és el torn de paraula del senyor Òscar Clavell, del Partit Popular. Moltes gràcies. Coses molt interessants que han comentat ja les persones que han tingut la paraula abans que jo. Primera, n'hi ha que reconèixer i n'hi ha que dir ben clar que totes, menys la LOMCE, totes les lleis educatives des de la democràcia fins ara han sigut aprovades per el Partit Socialista. Totes, menys la LOMCE. L'última sent ministra Pilar del Castillo del govern d'Aznar va ser derogada immediatament, només va entrar a governar el senyor Zapatero en el govern d'Espanya. Per tant, l'única que acaba de néixer, que poden criticar-la o no, és la LOMCE. El resto, totes, absolutament totes, ha sigut aprovades per el Partit Socialista Obrero Espanyol, i el resultat acadèmic, ahí està. Jo crec que ningú podem felicitar-nos del resultat acadèmic que tenim dels nostres estudiants. Segona, per supost que necessitem, dins d'aquest pacte polític, dins d'aquest pacte social i dins d'aquest pacte educatiu, necessitem un pacte també universitari que vincule a tots els sectors vinculats a l'educació universitària al respecte. I per supost que el primer que s'ha de començar és per finançament. Clar que sí, però senyor Rayo, li recorda a vostè que el finançament aprovat per un govern socialista del senyor Rodríguez Zapatero, vostè era, personalment, vostè, senyor Rayo, era un alt càrrec quan el senyor Zapatero estava governant este país, i vostè és còmplice directe d'aquest mal finançament que té en aquests moments la Comunitat Valenciana. Això també és memòria, senyor Rayo, això també és memòria, al igual que la de la llei de l'any 83. Però, a més d'això, parlant de qüestions concretes i parlant de la universitat, per supost que en la governança i la finançació de les universitats, que ha de ser un finançament just,
equitatiu. Tenim que treballar per la qualitat, tenim que treballar, i s'ha dit en aquesta taula i ho compartís totalment, tenim que treballar per la reducció de les traves administratives. N'hi ha que pensar en els doctors, n'hi ha que pensar en els catedràtics, n'hi ha que pensar en totes aquestes persones que efectivament se desviuen, i acaba ja, que vostè està ja mirant de malament, i acaba ja, i que se desviuen conforme dia pels estudiants i pel nostre futur, per les noves generacions que estan venint darrere i que n'hi ha que treballar moltíssim i que després parlarem d'elles. Molt bé, moltes gràcies, perquè no s'enfaden ningú en mi. Entrem ja en l'equador del debat, en el tercer gran bloc, en aquest cas destinat a les propostes electorals dels candidats i la candidata sobre el professorat, sobre el personal docent i investigador i sobre el personal universitari, el personal d'administració i serveis. És el torn de paraula del senyor Polo. Bien, nosotros queremos, voy a empezar ya directamente al trapo, que los investigadores puedan desarrollar realmente una carrera profesional, una carrera de investigador y bien remunerada en la universidad. Queremos favorecer también al máximo la movilidad del profesorado, porque creemos que esto enriquece muchísimo a los alumnos. Queremos también reformar el sistema de selección del profesorado, facilitando la incorporación de estudiantes de doctores no titulados en la universidad contratante y restituir también el derecho a traslado. Queremos que una persona titulada en una universidad tenga que haber estudiado unos años fuera o trabajado fuera para volver a ser contratado en esa universidad. Eliminar cualquier tipo de barrera o mérito relacionado con el conocimiento de las lenguas cooficiales para ofertas o concursos de investigación, excepto, obviamente, para aquellas áreas relacionadas y que tengan algo que ver con la lengua. Aumentar considerablemente la plantilla de profesores y de contratos estables para los investigadores, ya que ahora mismo se ven sobrecargados con muchísimo trabajo. Queremos crear una nueva figura, importada de Estados Unidos, la de los asistentes docentes, para descargar al personal docente e investigador de la docencia. De esta forma, se crearía un alumnado especializado en programas de posgrado orientados a unas competencias laborales y definidas y con una clara demanda en el sector empresarial. Hay que restaurar el concepto de universidad. No puede ser que la universidad sea como un trámite después de la educación secundaria. Debe ser la institución académica de mayor nivel. Es muy costosa para la sociedad, sí, pero también retorna muchísimo. Debe estar especializada en dos ámbitos, en la formación de profesionales de alto nivel y en la investigación científica básica y aplicada. Muy bien, muchas gracias. Es el turno de palabra del señor Bretones. Muy bien, gracias. Desde Esquerra Unida, Unitat Popular, defendemos la dignidad del personal docente, del profesorado como algo fundamental. Nos repugnan profundamente los últimos ataques lanzados desde el Gobierno para criminalizar al profesorado por las fallas evidentes y graves del sistema que existe en educativo, que las tiene. Ahora se pretende, ¿no?, dicen, pagar al profesorado, es cierto que se refiere más a la secundaria, en función de los resultados del centro. Pero es indignante lo que están proponiendo y deja ver una pulsión hacia la aplicación de los peores métodos de gestión y funcionamiento de la empresa privada, y fomenta la sospecha sobre la profesionalidad de los docentes. Y esto es muy grave porque daña el estatus y el respeto a los docentes, culpándolos de los fallos de una burocracia sencillamente inepta. Defendemos una universidad que no sea una empresa de contratación precaria y con bajos salarios. Para ello proponemos un estatuto del personal docente e investigador negociado con los sindicatos y que establezca un cuerpo único docente, que es una reivindicación histórica, que erradique de forma progresiva la precariedad y homologue las retribuciones del personal docente y administrativo y de servicios al espacio europeo de educación superior. Asimismo, creemos necesario articular sistemas de evaluación de la actividad docente con la participación activa de las personas implicadas en procesos de autoevaluación de los propios docentes y coevaluación con el alumnado. Impulsar una renovación pedagógica que implique una mayor participación, cooperación e investigación, buscando la personalización en el proceso de enseñanza y aprendizaje. En definitiva, creemos imprescindible recuperar el prestigio de lo público, de las universidades públicas, porque no es cierto que lo privado sea mejor. De hecho, las universidades privadas pues no se caracterizan precisamente por su excelencia y calidad. Recuperar el prestigio del docente, no solo como comunicador de conocimientos, sinó també de valors propis d'una societat democràtica avançada. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula del senyor Bressó. Moltes gràcies.
que durante los últimos años hemos sufrido una serie de recortes que han estrangulado la promoción del personal universitario. Yo mismo soy un ejemplo de ello, y en esta universidad somos muchas personas las que estamos intentando luchar por acabar con este, un sistema que nos ha paralizado la promoción. En Ciudadanos proponemos una reforma que se centre en modificar el sistema de selección y que permita motivar al profesional para que sea un buen docente y también un buen investigador. El sistema de acreditación no presencial que tenemos en la actualidad está más que demostrado que no resulta eficiente. Se centra en méritos documentales y no en capacidades reales. Proponemos pruebas públicas con presencia internacional que fomenten la excelencia investigadora y suprimir la gestión como mérito para poder promocionar. En definitiva, proponemos un sistema real de selección y no un sistema automático de promoción. También proponemos un cambio en el gobierno, dotando de mayor autonomía y poder al rector, quien a su vez deberá responder y rendir cuentas de su gestión a la sociedad. Esto permitirá mejorar la gestión de los recursos que reciben y proyectará la internacionalización de la universidad, disminuyendo también la excesiva burocracia que actualmente estamos padeciendo los profesores e investigadores. Otro de los ámbitos clave para nosotros se centra en el establecimiento de un sistema efectivo de incentivos para el PDI. Para ello, si nosotros gobernamos, desarrollaremos rankings bibliométricos para evaluar la investigación de cada profesor y departamento dentro de su área. Y también las propias universidades serán evaluadas de forma completamente externa. Señor Bresson. En resumen, necesitamos un sistema racional y sensato que permite seleccionar docentes competentes, que es lo que nuestros estudiantes nos están demandando todos los días en las aulas. Gracias. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula de la senyora Sorlí. Bé, sabem quina és l'experiència que té el PP i el PSOE, i és experiència en asfixiar a la societat i en asfixiar a la comunitat educativa en els àmbits educatius. Per tant, també sabem que és una experiència que ja no volem. Necessitem un estatut... Perdó, senyor Rayo. Senyor Rayo, per favor. Jo li he respectat el seu torn de paraula. Necessitem un estatut del professorat que diferenci i dignifique totes les tasques que genera, que fa el professorat, des de la docència, la recerca, la gestió, així com la transferència tecnològica, que les reconega totes i que incentive i estimule al professorat. Hem d'entendre que els càstigs no són la manera idònia de motivar a la gent que està ensenyant, sinó que hem de fer un reforç positiu d'aquestes persones per a que tinguin motivació per a continuar ensenyant i per a que així ho transmeten al seu alumnat. Hem de llevar la taxa de reposició, ho he dit abans, és important donar resposta a les necessitats de la universitat i donar resposta a les necessitats de les diferents facultats independentment de la jubilació o del professorat que hi, sinó la resposta real a les necessitats que tenen. Hem de dignificar la figura del professor associat, donant unes remuneracions adients i fomentant l'estabilització de les plantilles, que també repercutirà directament en l'alumnat. Hem de fomentar també la jubilació voluntària i parcial i la recerca, impulsar la recerca a temps parcial, que també genera renovació de les plantilles docents i que genera que els nous professors i els nous investigadors es puguen incorporar a les plantilles universitàries. I hem de recuperar tots els beneficis socials i laborals del personal d'administració i serveis. Hem de tenir en compte que un personal i un professorat motivat és un personal i un professional i un professorat que treballa correctament i que el reconeixement de totes les seues tasques revertirà directament en el coneixement de l'alumnat. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula del senyor Rayo. Només des de la mala fe o la ignorància o el despreci a la intel·ligència de la gent se pot assimilar el que ha sigut l'actitud i el comportament a lo que és i significa la Universitat Espanyola del PSOE i del PP. Igual també, només des d'eixa mala fe, d'eixa ignorància i d'eixa despreci a la intel·ligència, es pot parlar aquí de finançament, quan les xifres són les que són.
Parlant només d'I+D, després parlarem de beques. En l'any 2011, els pressupostos generals de l'Estat destinen 8.588 milions a I+D en este país. El pressupost per a l'any 2016 és de 6.429 milions, un 25% menys. Però estem parlant ara del professorat i del PAS. Jo, s'ha dit, soc professor d'esta universitat, catedràtic d'esta universitat. Jo vaig llegir la meva tesi doctoral en l'any 90. Vaig accedir a una titularitat en l'any 94. Vaig accedir a la càtedra en l'any 2000. A mi no m'ha regalat ningú res. Jo tinc 3 sexennis, uno que demanaré abans de que acabi aquest any i que espero obtindre també. Eixe esforç que s'ha reflexat en una carrera universitària avui no té la mateixa compensació per a lo que són aproximadament 150 professors d'esta universitat, a causa de les retallades del Partit Popular i de la taxa de reposició. Eixa situació no és un problema de present, és un problema de futur també, de futur molt important per a la pròpia renovació de la universitat, un problema que òbviament patixen especialment els professorats que estan en aquesta situació, en aquest moment en la universitat, i que des de luego no passa, com s'ha sentit en aquesta taula i s'ha dit també, per apostar per models de promoció temporals o inestables com proposa Ciutadans a través de la destrucció de la figura del funcionariat. Molt bé, moltes gràcies, senyor Rolló. És el torn de paraula del senyor Clavell. Moltes gràcies. Estaré 2 minuts, no me passaré ni un segon. Bé, ja per 2 vegades consecutives el senyor Rayo ha relacionat joventut en ignorància en esta taula, dirigint-se a la senyora de Compromís i a mi personalment, vista, claro, la gent que està en esta taula, pues jo entenc que puga relacionar per defendre's la joventut en la ignorància. Bé, dit això, senyor Rayo, el tema que me porta i que estem així debatint és molt important. Ha vist jo poques decisions o poques qüestions o pocs punts dels diferents programes electorals s'han comentat així sobre el tema en concret en qüestió que ens preocupa. El primer que han de fer, i jo crec que tots estarem d'acord, tots, és facilitar, primer, reconèixer la tasca, el treball dels professors de tots els nivells educatius, no només l'universitari, sinó, insistís, des d'infantil a universitari, perquè la universitat és un element superior d'una cadena educativa que està relacionada en els escalons inferiors, per edat estic parlant, en els escalons inferiors, que també són molt importants i que no tenim que deixar de costat, perquè és imprescindible que la gent que arriba a la universitat vinga molt ben preparada i formada de la seva educació secundària o primària conforme correspon. I crec que algo, torna a dir, algo està fallant i no és el nivell que vulguem tots i els resultats estan ahí i no me'ls invente jo. Dit això, aquesta dignificació, per supost, de la tasca del treball de professor, que és molt important, tenim, dins d'aquesta dignificació, tenim que facilitar aquesta flexibilitat i mobilitat del professorat. Tenim que donar incipients, tenim que donar passos, tenim que donar passos a favor per a que el professor puga tindre aquesta mobilitat, perquè inclús en aquests cursos anteriors, per falta d'aquesta mobilitat, n'hi ha disciplines universitàries com és la biomèdica que s'ha quedat sense cobrir les seues places de professor perquè no estava aquesta mobilitat aprovada o tan disponible conforme pot estar a partir d'ara. Per supost, aquesta tassa de reposició del 100%, que en la llei de pressupostos generals de l'Estat per al 2016 està ja aprovada i se reposaran al 100% totes les places de professorat. Bueno, podria continuar moltíssimes coses. Perdó. Bé, obrim ara ja la quarta intervenció dels candidats, el quart bloc. Hem parlat del PDI, del PAS, de dos col·lectius molt importants. Anem a parlar del col·lectiu que dona sentit a la universitat, que és l'estudiantat. I, per tant, es pregunta ara per les seues propostes en les accions per a l'estudiantat i en especial en la política de beques. És el torn de paraula del senyor Polo. Bueno, creo que no se puede empezar a hablar de la política de becas sin hablar de las tasas universitarias. Unas tasas universitarias abusivas, y es que además lo vivo en mis propias carnes como estudiante de esta universidad. Unas tasas que tienen un afán recaudatorio en muchos casos. Nosotros queremos acabar con este afán recaudatorio y establecer unos precios públicos. Y además establecer también un precio similar entre el precio de la matrícula universitaria y el de máster. No nos parece lógico que haya una diferencia de más de 400 euros entre una universidad, por ejemplo, entre la UGI y una universidad en Galicia. Se debe también aumentar, por supuesto, el número de becas para que todos tengan acceso a ellas.
Por más datos que nos digan, todos sabemos que han recortado muchísimo. Como digo, soy estudiante de esta universidad y lo he vivido. Ya me he quedado 2 años sin beca y, bueno, además estoy trabajando y aún así no me puedo pagar la universidad. Queremos establecer unos préstamos cero, unos préstamos que no tengan interés y que se devuelvan a medida que la persona vaya trabajando y en función de su renta. Estos préstamos deben cubrir no solo la matrícula, sino también el material, el transporte y la residencia del estudiante. También queremos aumentar las becas de movilidad, ya que también deben cubrir el transporte y la residencia. Creemos que es una experiencia que enriquece muchísimo al alumno. En definitiva, creo que es necesario que cualquier persona pueda acceder a la universidad y que no haya nadie que se quede excluido del sistema universitario por una cuestión de economía. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula del senyor Bretones. Muchas gracias. Bueno, en cuanto al tema del alumnado, yo más allá de una exposición de propuestas, ¿no?, como hemos venido haciendo hasta ahora, como si esto fuera un mercado de vuestros consumidores, me gustaría haceros una serie de reflexiones dirigidas específicamente al alumnado. Estamos viviendo un periodo de transición. ¿Hacia dónde desemboque ese periodo? Dependerá de nosotros y de nosotras, de nuestra lucha. Alberto Garzón lo ha afirmado, yo creo que claramente. No nos jugamos el próximo gobierno, nos estamos jugando a las próximas generaciones. Es decir, la gente joven que hoy está estudiando y que va a sufrir el paro, la precariedad o el trabajo extenuante por un salario de risa. Este es el futuro que nos están deparando los que no se presentan a las elecciones. Es decir, el poder, no el gobierno, el poder real, el del dinero. Por ello, porque los estudiantes han tenido un papel histórico esencial en las luchas sociales, por ejemplo, las movilizaciones contra el Plan Bolonia, el 15M, etcétera, diría a aquellos que todavía no están organizados, uníos, organizaos y luchad por lo que es vuestro. No esperéis que nadie os lo conceda graciosamente como un regalo, porque un regalo se puede quitar. Uníos para ser fuertes. Organizaos autónomamente en torno a vuestros sindicatos, en torno a vuestras asambleas. Sin organización no somos nada. Luchad. No hay victoria sin lucha. Las luchas de ayer son los derechos de hoy. En esa lucha, humildemente, Unitat Popular Esquerra Unida siempre estará a vuestro lado, apoyando vuestras justas reivindicaciones. Pero sin movilización, sin combate social, no habrá victoria. Y ningún partido, por fuerte que sea, logrará doblegar al poder. Y repito, al verdadero poder, al del dinero. Afirma Beiras, que para mí es un maestro, que en las elecciones se verifica que la lucha ya ha sido ganada en la sociedad. Nada más. Por lo tanto, creo que es una verdad evidente. Y ese es el camino, y los estudiantes tienen que, creo yo, jugar un papel esencial para conquistar ese nuevo país para todos y todas. Molt bé, moltes gràcies. En el torn de paraula del senyor Breso. Gràcies. El gobierno tiene la obligación de permitir que aquellos estudiantes que demuestren competencias y aprovechamiento de sus estudios obtengan becas que les permitan estudiar y formarse como profesional. Sin duda, para nosotros las becas son una inversión. Las becas deben ser motivadoras para maximizar el rendimiento del estudiante y hasta el momento pensamos que esto no ha sido así. En Ciudadanos proponemos aumentar las cuantías de las becas para conseguir que éstas se valoren y que sirvan como motivadores reales de cara a la excelencia de los alumnos. Pero al mismo tiempo, los alumnos y alumnas deberán demostrar el aprovechamiento de las mismas. Pensamos que el café para todos nunca es buena idea, y menos para las becas. Es necesario revisar la política de becas. En la actualidad se gestionan gran número de becas con una cantidad irrisoria que realmente no sirven para nada. Eso hace un sistema poco eficaz. Para acabar con esto, proponemos un programa de becarios de excelencia que no solo cubra las necesidades del estudiante, sino que también, en parte, reviertan el coste que tiene esa beca a las universidades. En definitiva, planteamos un sistema de becas que permita fomentar la excelencia y, por otro lado, conseguir que, en medida de lo posible, la universidad y la sociedad en su conjunto pueda beneficiarse de esta inversión, que es lo que son las becas. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula de la senyora Sorlí. Bé, hem de tenir en compte que la situació personal de cada persona que està estudiant és molt diversa i no sempre
podem exigir una plena dedicació. El company d'UPD dia que treballa i estudia, per exemple, segurament no podrà dedicar les mateixes hores a l'estudi que una persona que pot permetre's el luxe de només estudiar. Per això hem de reduir la nota mínima de les beques per a grau. Hem de reduir la nota, ja s'ha fet des de la conselleria, el conseller d'Educació, Vicent Marçà, ja ha reduït aquesta nota a 5, donant l'accés a totes les persones que estudien a poder demanar una beca. També cal que eliminéssim la nota mínima que s'exigís per a les beques de màster. Els màsters actualment valen molts diners i hem de garantir l'accés de totes les persones a poder especialitzar-se. Hem d'augmentar de manera clara la quantia de les beques, és importantíssim per a fomentar, conforme diem una vegada més, el foment, l'accés a la formació de totes les persones. Hem de disminuir progressivament les taxes, les hem de disminuir de manera progressiva per a que no afecten directament al finançament de les universitats i vagin afectant directament a les matrícules de l'estudiantat. I hem d'afavorir la mobilitat estudiantil fomentant les beques d'Erasmus que puguen complir en la despesa que suposa estar estudiant a l'estranger durant una temporada. I perquè la gent no tinga que triar la seva destinació en funció de la capacitat econòmica que tinga, sinó en funció del que li pot revertir a nivell professional. I per últim, tenint en compte que hem de reconèixer als estudiants de doctorat tots els drets laborals, són persones que estan treballant en investigació, però estan treballant, per tant, hem de reconèixer tots els drets i impulsar, per suposat, tenir una societat formada, ja que una societat formada és una societat crítica que no es deixa doblegar pels grans poders i pels grans partits. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula del senyor Rayo. Bueno, és evident que la pinça esta assimiladora anterior s'ha trobat en aquest tema, en el mur de la realitat, que és la política de beques que se va desenvolupar en el seu temps en el Partit Socialista i que obliga un contrast amb el que el Partit Popular. Jo al principi de mi intervenció feia referència a este nou ministre d'Educació que podria prorrogar, si funcionaren les pinces, podria prorrogar el seu mandat i lograr aquest objectiu, no? De que com hi ha molts universitaris i hi ha demasiados universitaris, cuanto menos universitaris, mejor. I aquests 4 anys han servit per a aquest objectiu del Partit Popular. Hi ha una xifra que és dramàtica i és que hi ha 77.000 universitaris que han abandonat la universitat en aquests 4 anys. Això no s'ho pot permetre, aquesta societat. I en gran mesura, com s'ha dit, en bona mesura és per la política antiestudiantil que ha fet aquest govern. Una política amb una retallada de beques brutal, 270 milions d'euros, la beca mitja actualment és de 600 euros menys, amb una política de taxes universitàries que què anem a dir? És a dir, s'han fixat uns preus escandalosos, molts professors ens trobem en la situació que estudiants venen a revisar exàmens demanant aprovar, no per justícia, sinó perquè és que com suspenguen aquesta assignatura i una altra, no podran costejar les seues famílies la següent matrícula i tindran que abandonar l'estudi i tindran que compatibilitzar-lo en treball. Això forma part de la realitat dels professors universitaris avui. Aquestes taxes són insuportables, òbviament, ja que ja ho ha fet el Consell. S'han congelat. Hi ha que revisar la nota, òbviament, a la baixa i assimilar-la, perquè les dretes no són per a premiar, les beques no són un privilegi d'uns pocs per a l'excel·lència, les beques són drets dels ciutadans, drets de les persones per a garantir la igualtat d'oportunitats, per a corregir les dificultats que poden tindre moltes persones per raons econòmiques per a accedir al sistema universitari. No són un premi, no són un privilegi. Eixa és la diferència. Eixa és la diferència entre el que la dreta, Ciudadanos o el PP, pensa de lo que té que ser la universitat com a un servei per a garantir eixa igualtat d'oportunitats de tots els ciutadans. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula del senyor Clavell. Gràcies, gràcies. Senyor Rayo, fica vostè el play al casset i va repetint sempre el mateix. Parlem de datos. Datos que són matemàtiques, pures, objectives i totalment certes. Sap vostè, en quant a beques universitaris, l'últim pressupost aprovat pel senyor Zapatero del govern socialista, quants diners i a quants becaris universitaris va arribar? Si no ho sap, li ho dic jo.
el pressupost 2011-2012. És a dir, les eleccions van ser en novembre del 2011 i aquest any doncs, encara del curs IC. 1.138 milions d'euros i van arribar a 300.037 becaris universitaris. Sap vostè, per al pressupost del 2016, quants milions d'euros i quants universitaris arribaran a les beques? Milions, 1.416 milions d'euros, 250 milions d'euros, més ara, en l'any 16, que en l'11. Això són dades. I en quant a universitaris, 316.504 persones estudiants universitaris. Això són dades objectius, això és matemàtica pura. I li puc dir any darrere any, tant els universitaris com la inversió educativa en beques universitaris. Per tant, tot el que acaba de vostè dir de retallades, en aquest cas, podrem discutir si ens pareix suficient o insuficient aquesta quantitat, que segur que estarem tots d'acord que insuficient, segur, jo el primer. Però el que no pot negar vostè és l'evident. És l'obvi i són els datos reals, absolutament reals, que són estos. Aquí no és que vostè diu. Jo a vostè no la molesta, senyor Rayo, no la interrompit en la paraula. Això, a més, tinc que dir-li, senyor Rayo, que va lligat no només als ingressos econòmics de la família o de l'estudiant, sinó també al rendiment acadèmic que s'ho ha demanat Ciudadanos. I ahí estic totalment a favor d'aquesta postura. Què és el que està fent-se? Se té que mirar els ingressos econòmics de la família o de l'estudiant més els rendiments acadèmics. A més, els expedients acadèmics han millorat en un 4%, passant del 72% al 76% des de que està lo de la revisió de l'expedient acadèmic. Les beques denegades, acaben seguida. Les beques denegades per no complir aquests requisits acadèmics, senyor Rayo, han baixat del 21,2 al 16,4 en un any. Molt bé, moltes gràcies, senyor Clavell. Obrim ja la quinta i darrera torn de paraula dels participants, en el qual, després de parlar de l'àmbit més docent, més educatiu, anem a parlar també d'una altra de les funcions essencials de la universitat, com és la recerca. I, per tant, anem a preguntar-los als candidats i a la candidata sobre les seues propostes en l'àmbit de la investigació i la política científica. És el torn de paraula del senyor Polo. Bueno, después del ratito de Lito Más, vamos otra vez con las propuestas. Nosotros queremos una inversión estable del 2% del PIB en investigación. Cuando digo una inversión estable del 2%, significa que debe ser como mínimo del 2%, siempre tirando por arriba, con el fin de mantener la continuidad de los programas y de los equipos de investigación en la línea de los objetivos marcados por la Carta de la Ciencia. Queremos retomar, ya lo he dicho antes, la carrera profesional del investigador, priorizar la atención al talento y a los recursos humanos mediante la creación de una verdadera carrera profesional de investigador, que permita la permanencia de aquellos investigadores que lo deseen en nuestro país, así como atraer a investigadores extranjeros para potenciar la internacionalización y potenciar nuestra investigación científica. Queremos optimizar el personal, los equipamientos y los recursos, racionalizar la dispersión de sistemas de ciencia en entes y agencias de investigación y evaluaciones autonómicas, propiciando que la concurrencia sea rigurosa y sometida a evaluaciones de calidad internacional en una única agencia estatal de ciencia e investigación independiente e interferencias políticas, evitando así la financiación de proyectos de dudosa justificación científica. Queremos facilitar también, como he dicho antes, la movilidad del profesorado, el alumnado y el personal investigador que lo solicite, y evaluar los centros, realizando investigaciones periódicas y homologadas. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula del senyor Bretones. Gràcies. Des d'Esquerra Unida, Unitat Popular, pretendemos situar la actividad científica y tecnológica en el centro del debate. Nosotros creemos que la investigación es fundamental para un país y su desarrollo. Esto es de perogrullo. No es posible ni racional que formemos a buenos científicos, ¿no?, y luego investigadores invirtiendo en ellos para que finalmente tengan que marchar al extranjero, al exilio económico, porque aquí no hay salida profesional. Creemos que es sencillamente una auténtica vergüenza. Y esto es marca España, según algunos. Y la mejor muestra pues, del estado lamentable en que han dejado la I+D+I en este país. Lo primero y más urgente, la financiación. Esto es lo más urgente. Para salvaguardar la investigación como servicio público
rechazando la apropiación privada de los recursos públicos. Esto no puede ser. Acercándonos al 3% del PIB en la financiación de las universidades públicas. Y sobre todo, un plan de reducción de la precariedad del empleo en investigación. Casi el 50% de sus efectivos son contratos precarios. Es algo inasumible en un país como el nuestro. Hay que dignificar la investigación y, por lo tanto, proponemos una ley de ciencia, tecnología e innovación que logre superar estos defectos. Y como ya estamos acabando, en definitiva, y por acabar, me gustaría plantear que la educación superior tenemos que orientarla no solo al desarrollo profesional, sino también al personal, en una educación humanista, de valores, crítica, que estimule la investigación y la innovación. Recordaba un compañero unas jornadas sobre alternativas de izquierda para otra universidad, que los mejores técnicos formados en las universidades alemanas, en los años 30, crearon y diseñaron los campos de la muerte. Debe haber algo más. Enseñar como primer paso, creo yo, aquella máxima de Terencio que decía, nada humano me es ajeno, o aquella de Lucrecio que decía, hay que dudar de todo. Creo que es el primer paso. Muy bien, muchas gracias. El torno de palabra del señor Breso. Bien, dentro del programa de educación de Ciutadans, una de las partes más contundentes es la relativa a la investigación. Por lo tanto, voy a intentar condensar mucho toda la información que en nuestro programa tenemos. El primer objetivo que tenemos en vistas a potenciar la investigación es reforzar el valor de la ciencia en la sociedad. La ciencia no es solo importante por las aplicaciones prácticas que tiene con sus resultados, sino también por los valores que de ella se desprenden. La búsqueda rigurosa de la verdad, la observación sistemática de la realidad, y por tanto nosotros debemos fomentar la cultura científica y lo haremos con las siguientes iniciativas. En primer lugar, desarrollar una educación desde la enseñanza básica hasta el posgrado orientada al conocimiento y comprensión del método científico. En segundo lugar, acciones divulgativas para reforzar la importancia de la ciencia en la sociedad. El segundo aspecto importante es el aumento en la inversión, hasta llegar a un 3% del PIB. La inversión pública en investigación nunca ha sido superior al 2,5%, cuando sabemos que para el correcto desarrollo de un país se precisa de una inversión mínima de un 3%. Por lo tanto, esto hay que cambiarlo. ¿Y cómo? Pues de las dos únicas maneras que se nos hacen posibles. En primer lugar, incrementando significativamente y de forma sostenida la cuantía en los presupuestos generales del Estado y de las comunidades autónomas. Y en segundo lugar, con una ley del mecenazgo que permita que la inversión privada dinamice y dé alas a nuestros investigadores e investigadoras, pero alas para crecer, no para salir de nuestro país, que es lo que han tenido que hacer nuestros investigadores durante los últimos años con gobiernos del Partido Popular y del Partido Socialista. En tercer lugar y por último, nos interesa, y es algo que le estamos poniendo mucho interés en nuestro programa electoral, el desarrollar el estatus de los centros de investigación de excelencia. Los centros de investigación de excelencia han sido una buena iniciativa y han permitido, a pesar de la gran inversión que han supuesto, un avance importante en el conocimiento. No obstante, aunque los resultados a nivel científico han sido resaltables, creemos que se debe mejorar sustancialmente su gestión. De entre las muchas medidas que se plantean, quiero resaltar el sistema de autofinanciación progresivo que obligará a estos centros de investigación a autofinanciarse en un plazo máximo de 10 años hasta un 50% a partir de fondos privados. Molt bé. Moltes gràcies. El torn de la senyora Sorli. En els últims anys, bueno, en tota la història hem invertit molt en formació de persones, grups i línies de treball que les retallades dels últims anys han anat reduint de manera progressiva. Entre el 2009 i el 2015 s'ha disminuït fins un 40% la inversió en tots els grups d'investigació i línies de treball. Hem de fomentar carreres professionals que tinguin continuïtat i que tinguin estabilitat. Hem de parar, per suposat, la migració dels nostres grans talents i fomentar equips humans i tecnològics ben dotats per a que puguin treballar en investigació. Hem d'augmentar el percentatge del producte interior brut per a destinar a recerca, desenvolupament i innovació, i hem de separar, que els companys no ho han nomenat,
la recerca, desenvolupament i innovació de caràcter militar, del de caràcter civil, per a que es puguen fer dos pressupostos i el percentatge destinat a la recerca no vagi només o no vagi majoritàriament a investigació militar. Hem de fer una aposta decidida per la investigació bàsica, no només per aquella que té uns resultats econòmics, sinó també per aquella que té uns resultats socials, i hem de baixar l'impacte burocràtic que genera molta més eficiència en el treball que fan els nostres investigadors. Hem de prioritzar l'esforç en la capacitat i fomentar les infraestructures atenent a les demandes i que no ens passi com ha passat així, que hi ha infraestructures sense dotació de personal per a poder-les atendre. I hem de fomentar, conforme he dit antes, la implantació de la Carta Europea de l'Investigador, que garanteix els drets de les persones doctorants. La recerca ha de ser un dret social i s'ha de blindar com a tal i garantir. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula del senyor Rayo. Moltes gràcies. Jo no sé molt bé ara com ho farà el PP per a intentar rebentar les xifres i a veure com canten. Però les xifres són les que ho he dit a des, 8.500 milions d'euros en el 2011 invertits en I+D i en el 16 6.400, una reducció del 25%. 10.000 investigadors han tingut que eixir del nostre país, passant de 215.000 a 103.000. Tants i tants professionals de la universitat amb expectatives que no han pogut incorporar-se a la universitat. Suposo que l'explicació serà allò de que per fi, a més, hem creat l'Agència Estatal d'Investigació, ¿verdad? És a dir, la llei de la ciència de l'any 2011, no es perguen el dato, no? Perquè me pareix que té la seva amiga, preveia l'existència d'una agència estatal d'investigació. Han passat 4 anys. Saben quan s'ha publicat el decret de creació d'aquesta agència estatal d'investigació? El 27 de novembre. Este 27 de novembre. Han tingut que passar 5 anys, el dia abans de començar una campanya electoral, per a crear l'Agència Estatal d'Investigació. Este és el model, no?, del Partit Popular. Òbviament, nosaltres, hi ha accions dels governs socialistes que avalen l'aposta decidida per lo que significa la ciència i la investigació. I el compromís és duplicar els recursos destinats a aquest fons i establir un pla de retorn, de recuperació d'aquests 10.000 investigadors que este país necessita. Este país necessita tot aquest talent, tota aquesta gent que s'ha format en les nostres universitats, en les universitats espanyoles, valencianes, en aquesta universitat que ara estan fora i que ens fan falta per a recuperar moltes coses que han perdut en aquest país, que tenen que veure en l'autoestima del propi país, però també en les necessitats de desenvolupament econòmic i del benestar. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula del senyor Clavell. Gràcies. El primer que vull reconèixer, i ja dic al principi de les meves intervencions, que sóc una persona molt crítica, inclús en mi mateixa i en el meu grup, és cosa que no he vist en el resto de persones de la taula, és que Espanya, el primer que reconec, Espanya està molt lluny de la inversió en innovació i desenvolupament que poden tindre altres països de la Unió Europea. Això n'hi ha que reconèixer-lo, perquè un que està mal vol curar-se, el primer que té reconèixer és que està mal. I això és el primer. Això és el primer que tenim que fer. Però estem precisament en un centre educatiu, universitari, que és la UGI, que pot donar raó a les meves paraules, qui és el principal soci, per dir-ho d'alguna manera, que té la Universitat Jaume I en aquests moments. És la Diputació Provincial de Castelló. La Diputació Provincial de Castelló és el primer soci que té en l'actualitat la Universitat Jaume I de Castelló. Jo crec que això és un recolzament que ens pot parecer insuficient, per supost, però és un recolzament clar i directe perquè és la primera administració pública que treballa al costat d'aquesta universitat. Entre altres coses, en l'Institut de Tecnologia Ceràmica que està en aquest centre universitari. Entre altres coses, també vull dir, per supost, que si alguna cosa hem de tenir clar és que la vinculació molt estreta i molt directa que té que haver entre universitat, este i qualsevol, entre universitat i empresa privada, sobretot en I+D, té que ser una relació directa, fluida i que siga molt positiva per a poder buscar després aquests llocs de treball a les persones que estan formant-se i preparant-se en aquest centre. Què hem de fer o què volem fer per a que tot pugui anar bé? Propostes, perquè no sentim cap proposta al respecte.
reassignació de fons per a facilitar l'accés a la finançació de la investigació i innovació. Per supost, augmentar l'assignació, un segon, acabe, augmentar l'assignació de recursos, per exemple, el Pla Estatal d'Investigació Científica, Tècnica i d'Innovació, i per supost també la nova Estratègia Espanyola de Ciència i Tecnologia i d'Innovació 2013-2020. Incrementar la inversió empresarial en I+D en la financiació de les pimes, i acabe ja un dato. En 2012, el Centre de Desarrollo Tecnológico Industrial va destinar 1.400 milions d'euros a 1.086 projectes diferents, donant i creant quasi 9.000 llocs de treball. Anem a obrir ara el torn de paraula del públic, que ens acompanya avui en aquesta sala de juntes del rectorat de la Universitat Jaume I, per tal que puguen formular les preguntes que consideren oportunes als candidats. Per tant, és el torn de paraula. Comencem en una primera paraula. Sí, per favor, el micro. Sí, abans la senyorita Sorlí és l'única que ha parlat dels ajudes Erasmus. El senyor Clavell ha fet menció als datos reals del 2011-2012. Jo vaig a comentar-li uns datos reals del curs 2014-2015, este passat. Jo me'n vaig anar d'Erasmus i pel que fa a les ajudes que dona la Comunitat Valenciana dels Erasmus, destina, concretament per a l'UGI, 24.000 euros. Tota la Comunitat Valenciana, la UGI, ens pertoquen 24.000 euros per ajudes Erasmus, de les quals se'ns donen 90 euros al mes durant 5 mesos, mentre altres universitats d'Espanya donen fins a 250 euros durant 9 mesos, el qual, i a més ho donen a totes les persones que se'n van d'Erasmus. La qüestió és que vostè també ha dit que el recolze que té la Universitat Jaume I és el recolze de la Diputació, i a mi... I un que, quan mirant notícies als periòdics, vaig veure que la Diputació de Castelló paga a Ryanair 600.000 euros a l'any per a que des de l'aeroport isquen 3 vols a Anglaterra. I la qüestió és, tenen 600.000 euros per pagar a Ryanair i tapar la vergonya del seu aeroport i no pot destinar-lo a ajudes Erasmus quan tenim uns mísers 24.000 euros en la Universitat de Castelló? Moltes gràcies. Demandria, per favor. Bueno, per al·lusions, el senyor Clavell. Gràcies. Molt fàcil, mire. Li comento. Lo primer, el tema de l'aeroport per a nosaltres no és cap vergonya. Tot el contrari. Estem molt orgullosos de l'aeroport de Castelló. I sí, són dues opinions totalment diferents, i en democràcia existeix això, que és la democràcia. Però no ho digui jo només, és que també ho diu el Partit Socialista. I el senyor Colomer del Partit Socialista va aixir en premsa alabant l'aeroport de Castelló quan se va dedicar a criticar-lo durant moltíssims anys quan estava a l'oposició. Segur que hi ha persones que quan estan a l'oposició opinen una cosa i quan governen una cosa totalment diferent. Nosaltres no, estiguem en l'oposició o el govern, continuem amb les mateixes idees i opinant exactament el mateix. Sobre les beques Erasmus, que era la primera pregunta que vostè feia menció. Mira, aquests 24.000 euros, si a vostè li pareix insuficient, a mi també. Totalment d'acord. Si fan falta més inversió educativa en el cas de les beques Erasmus, anem a per ella, treballem-la, demanem-la, on la tinguem que demanar. Per supost que sí. I jo, si vol, la demanaré juntament amb vostè, o amb tu, si me permetixes que te parli de tu, la demanarem els dos juntets on tinguem que demanar, sense cap problema. Jo estic per això, per a que mos feu arribar crítiques, suggerències, inquietuds, per a poder millorar la societat actual. Però també és de veres que sobre les beques Erasmus, també tinc datos així, que no s'ha dit jo perquè el moderador del temps està mirant de mal altre camí, però beques Erasmus, datos. Curs 2010-2011, 33.000 estudiants se van beneficiar de les beques Erasmus. Parlo d'Espanya. 2014-2015, 41.500 estudiants universitaris se van beneficiar de les beques Erasmus. Continuaran per ser molt insuficients? D'acord, estem d'acord. I també, una cosa que sí que estic totalment d'acord amb tu també, és una cosa, és incomprensible que una universitat estigui en la comunitat que estigui dins d'un mateix país, que és Espanya, tinga aquestes diferències, això me pareix una vergonya, això sí que me pareix una vergonya, ho dic així públicament, siga la de Castelló, la de València,
la de Madrid o la de Barcelona, me té exactament igual. Me pareix una vergonya i totes les universitats tenen que treballar... Moltes gràcies, senyor Clavell. Que no t'enganya ningú. Sí, perdó, en el 2011 es destinaven 68 milions a Erasmus. I agrairia, per favor, que respectara el torn de paraula, perquè és que si no, se me desmadrarà el debat i no m'agradaria que això passara. Disculpa, però és que... Bé, tenim més preguntes per part del públic, per favor, una segona paraula. Crec que és el moment, els candidats han tingut el seu temps, tindran un últim torn de paraula, crec que és el moment ara del públic. Per favor. Bon dia, jo volia... Sí? Bon dia, volia agrair als diferents representants dels partits polítics les seues propostes i comentar que estem en una situació, en un moment que és molt important perquè després de les dificultats d'aquests anys en els que hem patit tant a nivell dels estudiants, que són les pujades de matrícula, les retallades en els projectes d'I+D, les convocatòries públiques, en la desactivació del PAS, el que és els entrebancs a la carrera del PDI, en què s'han aplicat una sèrie de retallades econòmiques que podrien ser enteses davant d'una determinada situació econòmica, però és que a més hem tingut tota una sèrie d'entrebancs administratius amb una estratègia que es podia pensar en contra de la universitat pública. Aleshores, en aquesta situació, en la que ens trobem. Jo penso que és important que tots els partits polítics siguin conscients de que és una situació, un moment en el que és clau a partir d'ara per a decidir si salvem la universitat pública o no. Aleshores, demanaria això als representants que han mostrat la seva bona voluntat i les propostes que realment les apliquen si arriben al govern i sobretot que senten els col·lectius socials i els col·lectius universitaris. Estem en una... en un món universitari que és molt complex, amb moltes peculiaritats, i és molt important que els partits polítics senten aquests col·lectius universitaris. Volia fer un aclariment. Una taxa de reposició del 100% realment no suposa que s'assegure que una persona que es jubila entre una ENOVA. Una persona en la carrera acadèmica necessita, com a mínim, consumir 3 ítems de taxa de reposició. Aleshores, aquesta taxa de reposició avui en dia és una corda al coll de la Universitat Jaume I. Gràcies. Molt bé. Entenc que no hi havia una pregunta concreta a cap candidat. Era un poc... una reflexió general sobre el procés. I sobretot el missatge per a que s'entren els col·lectius universitaris. Moltes gràcies. Alguna pregunta per part del públic? Als candidats o a la candidata? Sí, per favor. Sí, que el pressupuesto de becas me ha sorprendido porque... Por ejemplo, conozco personas que han recibido con notas excelentes siempre la beca y justamente ahora no la están recibiendo. Entonces me ha dado por mirarlo y no sé, no me cuadra con lo que encuentro en distintos diarios. En plan que en el año 2011-2012 fue de 1.748 millones becas y ayudas y hace un año 1.411. Y es verdad que ahora sí que se quiere subir el presupuesto justamente cuando hay elecciones, qué casualidad. Quería saber por qué tenemos que confiar ahora en que van a hacer lo correcto en estos 4 años. Entenc que la seva pregunta està formulada al conjunt dels candidats i obrim un torn a algun candidat en concret. Al senyor... A mi, Òscar Clavell. Del PP. Exacte. Demanaria també un poc de pluralitat i que aprofitem l'oportunitat que tinguem els 6 candidats. També donem paraula a la resta. Me pasó lo mismo el miércoles a la Universidad de Valencia. Soy el más deseado. Y me alegro de ser el más deseado. Bromas aparte. Mira, las becas, el presupuesto o la cantidad económica que he dado yo antes, que he hecho mención antes, son becas universitarias. No he hablado de las becas que da la Comunidad Valenciana, por ejemplo, no he hablado de otro tipo de ayudas económicas que van dirigidas a los estudiantes, no he hablado, he hablado solamente de datos universitarios. Y mira, solamente he nombrado 2 datos, el del 2011 y el del 2016. El del 2016 que está recogido en la Ley de Presupuestos Generales del Estado, 2016, que ya lo han aprobado, está aprobado la Ley de Presupuestos para el año que viene, y ahí está. A ver, respecto al año 2011, que creo que he hecho mención antes, la cantidad que se invirtió fueron, por parte del Gobierno Central, 1.138 millones, que es la cantidad que he dicho antes. 2012-2013, curso 12-13, 1.161 millones. Curso 13-14, 1.411 millones. 14-15, 1.413 millones. Y 15-16, que es la cantidad que he dicho antes, 1.416 millones. 14-16, 1.416 millones. Insisto, eso
da solución a todos los universitarios que soliciten beca? No, claro que no, claro que no. ¿Qué cantidad haría falta para dar salida a la situación personal de cada universitario? No tengo ni idea, ni la más remota idea, la cantidad total que haría falta. No lo sé. ¿Que se haya quedado alumnos sin su beca? Por supuesto que sí, por supuesto. Y ahí habrá que ver las dos combinaciones, porque antes solamente se basaba en los ingresos económicos de la familia o el estudiante. Ahora es el caso de ingresos económicos más expediente académico. Yo estoy a favor de que se apoye el esfuerzo, el sacrificio, el trabajo. Las becas son dinero público y el dinero público debe tener algo, alguna recompensa a cambio a la persona que se le da. Y debe ser su trabajo, su esfuerzo, su sacrificio. Y toda persona, me parece muy mal, y lo sabrá los casos, que un estudiante que quiera estudiar y por motivos económicos no lo pueda hacer y tenga capacidad, me parece un crimen, me parece un crimen. Pero estudiantes que tengan necesidad de estudiar, que quieran estudiar y que no puedan estudiar por motivos económicos, me parece fatal. Y por eso es lo que hay que luchar. Moltes gràcies. Ara són els candidats els que me miren malament a mi i me demanen un torn de paraula per a poder també exposar la seva proposta en aquest àmbit, així que els demanaré concreció i, si us sembla, obrim un torn de paraula a l'inrevés, ja que has començat el Partit Popular, doncs que tinga la paraula el senyor Gallo. No consumiré molt de temps, però almenys el bàsic per a dir el següent. O sigui, que el que aprova amb un 5 el curs, a això se li exigís esforç, sacrifici i treball per a passar de curs, per a obtindre una beca, per a poder promocionar professionalment, per a tindre unes expectatives. Però el que aprova amb un 5 pelat però té recursos econòmics, això no tindrà ninguna dificultat per a poder continuar amb les seues expectatives vitals. Això és la diferència, no? Entendre l'accés a la universitat per part de la gent, dels joves, com un privilegi. En el fons, això és el que acaba discutint-se així. És la visió del que hi ha massa universitaris. No trobareu, estic convençut, no els ho he preguntat, a ningú ministre dels que s'assenta en el Consell de Ministres junt amb el senyor Méndez de Vigo que hagi fet l'opció per enviar a unes altres opcions professionals o estudiantils als seus fills. Estic ben segur que tots ells estan en les universitats públiques, possiblement, perquè saben el que els interessa, i privades també en molts de casos. Molt bé, senyora Sorli. Bé, jo crec que hem de començar a diferenciar entre premis universitaris per bon rendiment, que cal que es nyaguen i és important que es nyaguen, i beques universitaris per a garantir l'accés a l'educació. Són termes totalment diferents que s'està ficant tot el rato al mateix calaix quan no és el mateix premiar a un estudiant pel seu bon rendiment, cosa que és molt positiva, que garantir que tot el món poguéssim accedir en les mateixes condicions a les universitats. Mireu, jo soc d'Alcalà de Xivert i per estudiar he tingut que desplaçar-me a la ciutat i això és una cosa que no es reconeix tampoc i que no es té en compte. No totes les persones estem en les mateixes capacitats i tenim la mateixa capacitat d'accés a recursos. Per tant, hem de diferenciar molt clarament les beques universitàries per a garantir quina és per a garantir l'accés igualitari dels premis per alt rendiment, que són que actualment han de començar a diferenciar-se i han de començar a reconèixer-se com a dues coses diferents i no posar-ho tot al mateix calaix, creant educació per a èlits i per a persones intel·ligents i deixant a la gent del poble, la gent normal, fora de tots els recursos. Molt bé. Senyor Bresso. Bueno, este es mi primer debate y probablemente por eso no he sido capaz de exponer este tema de becas con bastante claridad, porque muchos de los comentarios que estoy escuchando precisamente... Bueno, mi compañera acaba de entrar mucho en la línea que nosotros intentábamos defender y que yo intentaba exponer a todos ustedes. Nuestra idea no es dar premios, nuestra idea es primar la excelencia. Y eso no está reñido con permitir subvencionar aquellas cosas, por ejemplo, si vives en Alcalá de Xivert, aquellas cosas que no puedes pagarte o que tienen un esfuerzo extra para tu educación. Pero nosotros hablamos de... hemos hablado de un sistema de becas de excelencia para premiar a aquellos estudiantes que realmente puedan revertir conocimiento y revertir capital humano a la sociedad y a la universidad. Por eso hablamos de un sistema dual en el que las personas que tienen necesidades económicas
obviamente van a estar cubiertas, van a tener una ayuda, pero premiar a aquellos estudiantes y a aquellas estudiantes que nos pueden dar excelencia a nuestras universidades. Y por otro lado, termino, claro, dar 90 euros a un Erasmus, pues creo que no es la idea. La idea no es que le den 90 euros a un Erasmus. A lo mejor, cuando yo fui Erasmus, fui el Erasmus de psicología, ahora yo soy tutor Erasmus y tengo un montón de estudiantes de psicología que a lo mejor necesitan más dinero. Igual tres estudiantes Erasmus serían suficientes. Muchas gracias, señor. Muy bien, señor Bretones. Sí, bueno, yo acabé la carrera cuando se pagaban 700 euros por el curso académico. Ya me parecía aquello ya estratosférico. Y hoy me parece una salvajada lo que se paga por cada curso, y no digamos ya por los másters. Ya eso es algo ya que escapa a toda comprensión. Y si encima se recortan las becas, el resultado pues es desastroso y se expulsa a sectores sociales enteros de la posibilidad de tener una educación superior. Nosotros planteamos en el programa un sistema generalizado de becas salario, para que el alumnado no tenga que depender de la familia, o la familia tenga que desembolsar tanto dinero, porque creemos que el estudio es un trabajo socialmente útil que redunda en el beneficio de la sociedad. Pero claro, a mí esto me recuerda una anécdota que se contaba, ¿no?, en la Segunda República, que había, bueno, cuando se construyeron las escuelas y tal, las misiones pedagógicas, y había un terrateniente, ¿no?, que decía: sí, si tot el món va a la escuela, qui cullera l'arròs, els meus fills. Pues yo creo que a eso volvemos, a mirar a la escuela una élite y los altres a cullir arròs. Muy bien, muchas gracias. El torn de paraula, señor Polo. Bueno, yo creo que lo he dicho en la primera o en la segunda intervención. Nosotros no queremos que nadie pueda quedar excluido del sistema universitario por un tema económico. Es fundamental que haya becas para, no solo para quien se la merece en el sentido de la nota, sino también para aquel que tiene necesidades. Ahora mismo estamos con un plan Bolonia que hace muy difícil para un estudiante poder compatibilizar sus estudios con un trabajo. Lo vivo en mis carnes, como he dicho antes. Trabajar, venir a clase por las mañanas y trabajar por la tarde hace que tu rendimiento académico no sea igual y que quizá tu expediente no sea igual de alto. Por ejemplo, no puedes llegar a tener, es muy complicado, tener un expediente académico sobresaliente cuando tienes que trabajar muchas horas a lo largo del día. Por lo tanto, hay que bajar esa nota media para acceder a las notas. Y respecto a lo que había comentado antes, la pregunta de Erasmus, también la había comentado yo. Nosotros queremos que las becas Erasmus no solo cubran lo que es el traslado, que se supone que es lo que cubren, sino que también cubra el alojamiento del estudiante en el país a donde vaya. Muy bien, perfecto. Tenemos una paraula, dos. Buenos días. Han llegado, es una, bueno, una pregunta general, han llegado todos a una conclusión, un tema en común, como era el de reducir tasas, fomentar becas, etcétera, pero yo les digo, ¿de qué sirve incentivar en algo que en el que el sistema WERT bloqueará con sus 3 años reduciendo 1 año de conocimientos y obligando 2 másteres a la hora del sistema educativo? Me gustaría saber si van a proteger a esas familias, estudiantes, que por ejemplo, no sé si a mí me va a tocar, pero a lo mejor a mi prima que va a entrar a la universidad de aquí a 2 años, a lo mejor le toca. Me gustaría saber qué método van a ofrecer ante este sistema aterrador. Molt bé. Obrim el torn de paraula seguint el ordre d'intervencions natural del debat i, per tant, senyor Polo. Yo no he acabado de entender muy bien la pregunta, perdona. Creo que es fer referencia al 3+2 y al 4+1 y a la reducció del nombre de anys dels estudis de grau i, per tant, l'ampliació del nombre d'anys dels estudis de màster. De reducir tasas y de becas y del esfuerzo de los estudiantes, pero sin concentrar lo que se va a venir encima si se aprueba la ley WERT. Perdó, és que no tens el micro. Sí, sí. Disculpa, sí, que si no, és la gent que s'està seguint des d'internet no pot escoltar-lo. Bueno. Nosotros en principio estamos en contra del 3+2 y lo hemos dicho que cuando si tenemos la posibilidad, la ley WERT se irá fuera, porque además queremos un pacto de Estado. Además, ya lo he comentado también, queremos bajar la tasa de los másteres para que sea equivalente a la del grado. Por lo tanto, esa dificultad entiendo que no estaría, y más si está bien dotada con un sistema de becas eficiente. Muy bien, muchas gracias, señor Bretones. Sí, yo seré muy, muy, muy breve. Nosotros planteamos que si hay 4+1 o 3+2, como decían, para adecuarse a Europa, en Bolonia y tal, pues que las tasas sean iguales que en Europa, donde pagan mucho menos. Ya está, sencillo.
o todos o ninguno. Molt bé, moltes gràcies, senyor Bresso. Bueno, para nosotros, como para todo el mundo, menos para el señor Bert, esa idea es galáctica, no entendemos muy bien cuál es el fundamento que pueda tener y cuál es el motivo por el cual se hace. Y por lo tanto, lo que tenemos claro es que la solución la tiene que generar las personas implicadas. La última ley ha conseguido hacer algo que yo creo que es inédito y es poner a todo el mundo en contra. No hay nadie que esté a favor, menos el señor Bert. Por lo tanto, yo creo que es momento de dejar al señor Bert en sus cosas y pedirle a la comunidad universitaria negociar de qué forma es la mejor para los alumnos, pero también para las universidades, que se tienen que mantener, se tienen que sostener económicamente. Por lo tanto, esa es nuestra opción. Nuestra opción es darle voz real y negociación a los factores, a las personas implicadas, y no a un señor que, bueno, que sabe mucho de muchas cosas, pero de esto no. Moltes gràcies, senyora Sorlí. Crec que ningú s'atrevirà a dir que li pareixen bé les taxes universitàries, però ahí estan. Per suposat, s'ha de reduir les taxes de màster. Si ens obliguen per internacionalització dels estudis a especialitzar-nos, una vegada ja ens hem format en la nostra carrera universitària, hem de poder pagar. Per això jo parlava al principi de reducció de taxes dels màsters i de reducció de la nota per accés a les beques per a màster. Si la globalització ens va obligar a anar ahir, com a mínim que tinguéssim garanties de que podrem accedir d'una manera igualitària i podrem suplir econòmicament el que suposa anar ahir. Per suposat, també he dit abans que és importantíssim analitzar el 4+1 que ara tenim implementat i veure quins són els resultats abans de qualsevol canvi. Molt bé, senyor Rayo. Sí, jo crec que la pregunta, pues, com en tantíssimes altres coses, posa el dit en la llaga d'un altre d'aixes manifestacions de polítiques injustes, sí? Que van precisament a quebrar la igualtat i la justícia en el nostre sistema universitari. És evident, tu passes de 4-1 a 3-2 i s'incrementa el cost dels estudiants, i a més amb uns preus de màsters, pues, que estan molt per damunt de lo raonable i que necessiten de preus públics, evidentment. Però jo també vull advertir d'un altre risc quan se parla del 3+2, perquè, òbviament, això en el marc de l'autonomia universitària, que és on se té que resoldre en gran mesura aquest problema, va a oferir una heterogeneïtat d'oferta que pot resultar tindre uns efectes perniciosos si pensem en el cas d'universitats públiques que en el mateix territori competeixen en les privades. En les privades de qualitat dubtosa i molt qüestionables, a les que els dona igual oferir 4, 3, que passaran automàticament al 3, que oferiran graus més baratos, òbviament, i que per tant devaluaran el sistema universitari, la qualitat, i òbviament això és un risc que tenim que evitar. Molt bé, senyor Clavell. Gracias. Respecto a tu pregunta, varias cosas. Bueno, no a tu pregunta, sino a una mención que ha habido aquí. Yo no dudo de la calidad de nadie, de ningún profesional, sea de una universidad pública, privada, de un colegio concertado, privado, público, porque todos tienen la titulación necesaria para impartir esas clases y, por tanto, yo no dudaré nunca de ningún profesional, trabaje en una administración pública o en una concertada o en una privada. Nunca. Y aquí ya varias veces se ha dicho de la dubtosa cualidad. A mí ese término me richía mucho. Pero bueno, otro tema. Las tasas universitarias son competencia autonómica del gobierno valenciano. Ahora, oído el oído a los representantes de los dos, partidos que gobiernan, Compromís, PSOE y Podemos, que está ahí bailando, yo creo que a partir del año que viene bajarán y mucho las tasas académicas universitarias en la comunidad valenciana y yo lo aplaudiré. Después, sí, después de la promesa de Baisales del señor Puig, que no ha cumplido. Después, respecto al 3+2 o 4+1. Mira, yo soy licenciado en Historia por la Universidad de Valencia. Soy profesor de secundaria y ahora estoy haciendo un máster también en la Universidad de Valencia. Sé perfectamente las tasas cuáles son, las he pagado y no hay ningún problema, sé lo que es decir, que conozco de primera mano, conozco lo que es. Yo entiendo que los estudiantes pues no tengan la posibilidad económica que yo pueda, porque yo también he sido estudiante, hijo de trabajadores, he estudiado gracias a becas, acabé la carrera el año 2000,
ya hace 15 años que acabé la carrera y sé perfectamente la evolución en estos años. Pero respecto al 4+1 o 3+2, el 4+1 en España todavía es posible, todavía es posible. No se ha borrado de un plumazo, todavía es posible. Nos puede gustar más o menos, pero también es cierto que a veces las decisiones se toman pues cara a la Unión Europea, que nos vienen impuestas en muchos casos, como tantas otras medidas en materia educativa que no han gustado. Pero también es cierto que el 4+1, que podremos discutir, si las tasas son académicas o no, que tallar siempre, mira, por ejemplo, países de Europa que solamente tienen el 4+1 son Chipre, Turquía, Armenia, Georgia, Grecia, Kazajistán, Rusia. Crec que ha quedat clar la seva visió del tema. Hi havia un torn de paraula demanat pel públic. Hola, bon dia. A ver, por lo que he visto están todos de acuerdo con hacer primar la experiencia y la meritocracia, ¿no? Es decir, que la persona que mejores notas saque, evidentemente se la premie. Eso estamos todos de acuerdo. Pero ahora yo les voy a hacer una pregunta muy concreta, aunque sea en términos generales, respecto a la normativa de permanencia. Si conocen, en términos generales también, cuánta gente deja de estudiar por no llegar a la capacidad económica para poder estudiar, y concretamente en la UG, aquí tenemos a parte del equipo rectoral, si lo saben, ¿cuántos estudiantes en la UG en el último año han dejado de estudiar por no tener la capacidad económica para poder estudiar? Y, aparte, ¿a cuánta gente se les aplica la normativa de permanencia que hay ahora actualmente aplicada aquí en la UG? Y luego, aparte también, saber la opinión que tienen respecto a que, por ejemplo, dentro de la universidad de la UGI y de otras universidades, evidentemente, de toda España, que se den premios extraordinarios de final de carrera con la correspondiente cuantía económica a gente que a lo mejor les ha costado 8 años acabar una carrera de 4, ¿vale? Y no se le dé, a lo mejor, a personas que han sacado un poco menos de nota, pero que han acabado en los años que toca. Esa es la meritocracia que yo digo. ¿Qué les parece? Muy bien. Obrim el torn de paraula desde el señor Polo, de Unión Progreso y Democracia. Bueno, yo creo que hay datos que, te lo digo, no los conozco porque son muy concretos de la universidad y por lo tanto no te lo puedo decir. No sé si realmente es cierto que se dé premio extraordinario a alguien que ha estado 8 años cursando una carrera de 4 o no, no lo sé. Nosotros sí que queremos revisar la política del estudiantado y teniendo especial atención a aquellos estudiantes que a la vez están trabajando. No se tiene que expulsar a un alumno que repite porque tiene unos motivos detrás. Hay personas que dejan de estudiar posiblemente por eso, por motivo económico y también porque está trabajando y no se ve capaz en ese momento de asumirlo. Y a esa persona hay que intentar reengancharla y que pueda seguir en la universidad. Muy bien, señor Bretones, de Unidad Popular. Bueno, pues voy a ser sincero, desconozco los datos concretos de personas que han sido expulsadas del sistema educativo en la Universidad Jaume I, pero sí que sé las del conjunto del Estado y son 45.000. Son 45.000. Esas sí que me las conozco. En el conjunto del Estado, todas aquellas personas que no han podido acceder o continuar los estudios porque las tasas son demasiado elevadas, como no han recibido beca, por lo tanto se ven excluidas, expulsadas del sistema educativo superior. Más bien. Pero es que si no tienes el micrófono, no. Y en términos generales, ¿sabes? Podría también que tampoco fuera un debate entre el público y los candidatos, sino yo creo que ya está esposada la. Y en términos generales, ¿sabes los que han dejado de estudiar por la aplicación de la normativa de permanencia de las universidades públicas españolas? Es decir, una cosa es que no estudien porque no lleguen a la cantidad. Los datos que se manejan son de 45.000 estudiantes que no han podido continuar los estudios superiores porque no han podido pagar las tasas. Los que no han continuado estudiando porque no han llegado a tal concreción de datos. Vale, no. Pues si quieres lo miro en internet, pero por ahora no. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Preso, de Ciudadanos. Bueno, en principio yo creo que esto es una pregunta que va más enfocada en caso de la universidad, pues a los gestores de la universidad. Nosotros no somos gestores de la universidad y no, en principio no manejamos esos datos. Pero lo que sí que tengo que decir es que yo, como profesor de esta universidad, sí que te puedo decir directamente, porque lo he visto y lo he vivido y tengo datos, que la Universidad Jaume I en concreto, no sé la Universidad Española, la Universidad Jaume I en concreto, sí que ha hecho un esfuerzo muy importante para mitigar de alguna forma el efecto que ha tenido pues la situación económica en el hecho de que los estudiantes no puedan pagar. Por ejemplo, permitiendo fraccionar el pago
de una manera muy, muy razonable, y en ningún caso, yo no te sé decir datos, pero yo me atrevería a decir que tienen que ser números, en el caso de nuestra universidad, muy, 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 muy pequeños, porque ellos, la universidad, ha hecho un esfuerzo importante en ese caso. Entonces, yo creo que precisamente en esta universidad es un tema que, en el que hay mucha sensibilidad. Y respecto a los premios, bueno, pues sí que es cierto que te puede parecer, a ti en concreto o a los estudiantes en general, les puede parecer injusto, pero una vez más es un tema de normativa que, interna de la universidad, y yo creo que, bueno, se puede debatir. No creo que este sea el foro para debatir este tema, pero, en fin, te puede parecer injusto, te puede parecer... Esto, lo bueno sería poder debatirlo, ¿no? Y de hecho nosotros lo que le damos es mucha más autonomía a nuestro programa, a las universidades, para decidir, por ejemplo, ese tipo de cosas, para que sean los estudiantes los que puedan debatir con quienes dan los premios ese tema, por ejemplo. Perfecto. Muchas gracias, señor. Eso, señora Surlín, de Compromís Podem, és el moment. Bé, jo vull que quedo clar que des de Compromís Podem pel que apostem és per beques, per ficar diners a les beques per a garantir l'accés a l'educació. Dels premis podem parlar-ne, però el fonamental és que tot el món tinga dret a l'accés. I pel tema de la permanència, ho he dit com a dos o tres vegades ja, em sento un poc repetint el mateix, hem de tenir en compte que cada persona té una situació familiar i personal diferent. No és el mateix la persona que pot dedicar-se, perquè econòmicament, ara en aquest moment que no es donen beques suficients, econòmicament té la tranquil·litat de poder-se dedicar plenament a l'estudi. No és el mateix que la persona que ha de treballar, o que persones que puguen tindre problemes, problemàtiques familiars concretes que impedisquen tindre una dedicació exclusiva als estudis. Hem de tindre clar que en el tema permanència això ho hem de saber, ho hem de reconèixer, i no només acabar considerant els estudiants com a números. Aproves tant de dret tens. Hem de tenir en compte que cada persona i cada situació s'ha de mirar concretament. Molt bé, moltes gràcies, senyor Rayo, del Partit Socialista. Sí, jo, el tema, com s'ha apuntat ja, i per alguns que, diguem, desconeixen un poquet més este entorn, perquè la veritat és que la pregunta també tenia la seva cosa, la permanència no està directament vinculada a les dificultats socioeconòmiques de l'estudiant, però sí que és connexa. Sí que està connexa, és de veres, que no és la permanència té que veure en, diguem, tindre que abandonar el grau després de no haver superat determinades convocatòries de l'assignatura. Clar, no és el mateix l'actitud i la resposta per a un estudiant que està en una dedicació completa que la que pot requerir un estudiant que treballa, que dedica... Hi ha molta gent major que està en la universitat fent un esforç extraordinari per a actualitzar-se, per a completar la seva formació, i que no pot en 4 o 5 anys complir les seues expectatives. Vull dir, la realitat és molt complexa. Jo el que vull dir és que la universitat pública és molt rigorosa en aquestes coses, i afortunadament té una forma de gestió sustentada principalment en la participació de tots els que són els estaments universitaris, els estudiants de forma significativa, els professors, que fa que les decisions que s'acaben adoptant s'ajusten, diguem, a el que pot ser una resposta rigorosa davant d'un problema determinat i específic. I la resposta és també, té que ser inevitablement pareguda a la dels premis extraordinaris, no? Vull dir que també l'excel·lència, jo he tingut el meu premi extraordinari de llicenciatura, com suposa que la meitat o quasi tots els professors que estan aquí, però això no l'excel·lència, el mèrit així, no significa que la universitat està per al servei de moltes més coses, moltes més necessitats de la societat, no només per a buscar i encontrar i descobrir cerebros, està per a fer un servei molt, molt més ampli de la societat, i no podem perdre de vista això. Molt bé, moltes gràcies, senyor Clavet, del Partit Popular. Sí, molt ràpidament, són peculiaritats molt diverses, molt diferents, n'hi haurà que veure cas per cas, i això pràcticament és impossible, veure tots els casos, tindríem que analitzar-los si efectivament en aquests moments... I després de tota la situació de crisi econòmica tan greu que han patit tots els espanyols, després de tot el sacrifici, després d'aquestes mesures que han sigut conjunturals, estructurals, que s'han agarrat en el seu dia, molt impopulars també, que s'han agarrat per a poder fer front a això, tindríem que veure la realitat
de quanta gent per motius econòmics pues, ha deixat d'estudiar. Segur que n'hi haurà, segur que n'hi haurà, no dic jo que no, tot el contrari, segur que n'hi haurà. Jo el dato que tinc així és la gent la gent que ha deixat d'estudiar, millor dit, per motius de l'expedient acadèmic. Això sí que ha baixat un 5%. És a dir, la gent que antes no tenia la beca per motius acadèmics ha baixat un 5%, ho ha dit antes el dato, del 21 al 16%. Continua havent un 16% d'universitaris que no tenen aquesta beca, millor dit, que deixen d'estudiar, no, que no reben la beca, que és diferent. No han rebut la beca per motius acadèmics de l'expedient. Després ja per motius econòmics, doncs segur que n'hi haurà gent. També m'agradaria saber, no tinc el percentatge ni de la UGI, ni a nivell global ni a nivell general, però estic segur que la universitat, la Jaume I en aquest cas, com a administració pública, que també és administració pública i per tant representant de l'administració pública, doncs farà tot el possible, tot el que pugui més per a poder solucionar aquests possibles problemes que puguin eixir. Molt bé, moltes gràcies. Hem finalitzat el debat, estem en el temps ja que previst per a concloure i per tant anem a obrir un últim torn de paraula dels candidats que tenen 2 minuts per a fer les seues conclusions, la seua reflexió final d'aquest debat. I per tant donem la paraula al senyor Polo. Bueno, en este último turno que habitualmente lo que se suele hacer pedir el voto, yo no voy a pedir el voto. El otro día me hacía una entrevista para un medio digital y el periodista me decía, eres un candidato atípico, te pregunto y me contestas lo que te estoy preguntando, no te vas por las ramas. Y en eso voy a ser también un poco diferente. No me gusta pedir el voto, porque además creo que muchos de aquí ya lo tendrán decidido. Pero sí que creo que hay que hacer una labor de leer los programas electorales, aunque cueste. Y también evaluar quién ha hecho qué hasta ahora, porque hay muchos que en el programa ponen una cosa pero luego no la cumplen. Hay que ser crítico, hay que ser muy crítico con los partidos políticos, con la sociedad y con uno mismo. Y por tanto, os pido eso, que seáis críticos en este momento tan decisivo para nuestro país y para el futuro, sobre todo, también de la universidad. Vamos a vivir un momento de muchos cambios y espero que al final llegue ese pacto de Estado que tantos demandamos en educación. Y que en ese pacto se cuente con toda la sociedad, con toda la gente implicada y que es necesario para el futuro de todo nuestro país. Y por tanto, pues os pido simplemente eso, que leáis los programas electorales y valoréis quién ha hecho qué hasta ahora. Muy bien, muchas gracias, señor Bretones. Bueno, pues yo sí que os voy a pedir el voto, porque estamos en elecciones. Os voy a pedir el voto en el caso de que estéis de acuerdo con lo que os voy a plantear. Mira, nosotros somos una candidatura plural, heterogénea, pero que está unida en torno a unos ejes básicos, comunes. Primero, no nos escondemos, somos anticapitalistas. Estamos frente a la explotación económica por una democracia plena que incluya tanto el aspecto social como el político, porque entendemos que sin democracia social no hay democracia política. Somos ecologistas, ya que estamos frente a la actual lógica productivista que aniquila el medio ambiente, subordinándolo todo al mercado, ese dios nuevo que amenaza con arrasar el planeta y dejar un erial a las próximas generaciones. Somos feministas porque atacamos al patriarcado como una forma de dominación y luchamos por la igualdad plena y real entre hombres y mujeres. También somos republicanos y federalistas, ya que creemos que solo una libre federación de pueblos libres solucionará el problema nacional, que no territorial. Es un problema de sujeto político. Y ofrecerá una unión fraterna en una España plurinacional, respetuosa con la diversidad. Nosotros nos planteamos ante vosotros, nos presentamos tal como somos, pues creemos que a la gente hay que tratarla como a personas adultas. Creemos que hay alternativa y que las cosas pueden cambiar. Nosotros representamos los valores de la izquierda, de la gente que ha luchado toda la vida contra toda forma de dominación y explotación. Creemos en la solidaridad, creemos en la igualdad, creemos en los valores del apoyo mutuo y de la cooperación, en la ética de la decencia y de la honradez. Planteamos que nos han querido robar el futuro, pero podemos conquistar el mañana. Por eso os pedimos el voto, para construir entre todos y todas, entre la gente normal y corriente, entre el pueblo, un futuro mejor. Por eso os pido el voto para Esquerra Unida, Unidad Popular. Gracias. Muy bien, muchas gracias. Señor Breso. Bueno, pues yo simplemente quiero comentar que el 20 de diciembre todos nosotros vamos a tener una oportunidad de elegir, y es algo que es novedoso, porque antes no hemos tenido mucha opción de elegir. En este caso, sí que por primera vez, al menos en muchos años, por primera vez tenemos la opción de elegir. Podemos elegir
deseos, ¿no? Aquí en esta mesa se han puesto de manifiesto muchos deseos, programas electorales llenos de deseos. Decía nuestro compañero que habría que leer los programas, yo estoy de acuerdo. Hay muchos programas con muchos deseos. Hemos visto también críticas, ¿no? Programas electorales también llenos de críticas hacia un partido o hacia otro. Y finalmente también programas con excusas. Claro, crítica y a continuación la excusa. Nosotros hemos hecho propuestas arriesgadas. Yo les he intentado explicar algunas de nuestras propuestas en materia de educación. Nuestro programa son propuestas concretas. Yo les pido también que lo lean y que tomen la decisión de si esas propuestas les parecen sensatas y adecuadas para nuestro país. Si en algo estamos de acuerdo todos, es que tenemos que cambiar las cosas. Tenemos que sentarnos y tenemos que lograr un pacto en la educación, un pacto nacional en la educación. Pero claro, los partidos viejos dirán, claro, si nosotros no hemos podido, ¿por qué van a poder Ciudadanos? ¿Por qué van a poder estos nuevos? Y yo les voy a dar la respuesta, porque es muy, muy, muy sencilla. Nosotros es cierto que no tenemos experiencia, pero ustedes, el Partido Popular y el Partido Socialista, no tienen credibilidad. Y para negociar un pacto de Estado para nuestra educación, lo que hace falta es credibilidad y no experiencia. De hecho, a ustedes la experiencia no les ha servido de nada en todo este tiempo. Albert, muchas gracias. Señora Sorlí. Bé, Nelson Mandela deia que la gràcia de la democràcia és que el fill de l'obrer de la mina pugui acabar sent l'enginyer en cap de la pròpia mina. I això és el que podem decidir este 20 de desembre. Podem decidir que hi hagi un canvi real que doni resposta i que posi la democràcia en aquest punt, en el punt que sempre hauria d'haver estat. Podem decidir entre tenir un govern que gestione la societat d'esquenes a les persones o entretenir una societat igualitària. Entretenir panxes contentes decidint els seients del Congrés o tenir empoderament social i la societat civil gestionant el que ja sabem fer. Entre ser una autonomia de segona o ser una terra d'oportunitats. Podem decidir entre tenir polítics indignes a les institucions o tenir qui ha destapat la corrupció. Podem decidir entre tenir una llei d'educació competitiva o tindre una educació que reconega com a dret. Anem a tindre una veu pròpia a Madrid. Anem a recuperar el somriure i anem a tornar l'autoestima als valencians i les valencianes. Hem de triar posar les necessitats de les persones en primera línia de l'agenda política. Hem de triar posar els problemes propis en primera línia de l'agenda política. El 24 de maig ho vam aconseguir, vam posar les institucions al servei de les persones. I el 20 de desembre posarem el Congrés al servei de la ciutadania valenciana. Podem fer-ho. Tenim un compromís amb la comunitat educativa i amb el nostre país. És el moment del canvi valencià complet. Molt bé, moltes gràcies, senyor Rayo. Gràcies. Aquest debat es començava sentint paraules en anglès, en castellà, però no en valencià. Es començava a sentir propostes de revisió, d'actes de contrició de la conducta. És l'hora d'explicar i de demanar, com es deia, el vot. La veritat és que el Partit Socialista no necessita carta de presentació, evidentment. Els socialistes no hem vingut, no estem en política, no forma part de la nostra història i la nostra tradició l'assaltar els cels, com alguns altres pretenen. El nostre projecte està en la terra, no està en el cel. El nostre projecte és un projecte de transformació de la realitat, de la terra, de donar resposta a les necessitats que la societat planteja i fonamentalment a les situacions terribles de desigualtat i d'injustícia que estan instal·lades avui en la nostra societat. Perquè aquí hem parlat d'educació, hem parlat d'universitat, hem parlat de ciència, no hem parlat del milió de persones que mengen en els bancs d'aliments. No hem parlat dels 4 milions de persones que tenen dificultat per a pagar el rebut de la llum. No hem parlat de les 700.000 hogars que no tenen cap ingrés. No hem parlat dels pensionistes que amb 600 euros ajuden a les seues famílies, li paguen
allò que necessiten els seus fills, els seus nets, i que ara tenen que pagar productes farmacèutics. No hem parlat de totes aquestes coses que, òbviament, a tots ens preocupen com a societat. Avui no era el dia de parlar d'això, ho en parlem en molts altres llocs, però forma part del mateix, forma part d'un projecte que és el nostre, que és de transformació i canvi de la realitat, front a la desigualtat i front a la indecència, i front a la indecència, front a la corrupció que ha assolat aquest país i que ha debilitat la moral pública fins a uns extrems escandalosos. I també forma part de la nostra lluita, òbviament, el problema de fractura social que existeix en aquest país, de fractura social, de fractura econòmica, de fractura institucional i de fractura territorial. Aquestes són les nostres preocupacions, això és el que justifica el que nosaltres estiguem des de ja fa molt de temps, avui també i en el futur així. Molt bé, moltes gràcies, senyor Clavell. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair la possibilitat d'esta casa de la Universitat Jaume I, que ens ha brindat a tots els grups polítics en representació o sense representació en el Parlament General, en les Corts Generals, i sobretot per donar-nos l'oportunitat de poder explicar-nos, de poder parlar d'un tema molt concret com és l'educació. Efectivament, s'han quedat coses per parlar vinculades a l'educació o no, temes molt interessants. Per exemple, tot el món recorda que fa 4 anys no estaríem parlant d'aquests temes, sinó de rescat, sinó de prima de riesgo, etcètera, etcètera, etcètera. Un país de la Unió Europea que ha sigut rescatat en aquests últims anys, que és Grècia, ha rebaixat en un 60% les seues partides a educació, parlant d'educació i parlant en aquesta casa, que és la Universitat Jaume I. Això haguera pogut passar perfectament en Espanya si haguera continuat governant els que estaven governant en aquella època. Però jo no vull parlar d'altres, vull parlar del meu projecte i de la meva persona. Tot el món sap, soc regidor i he sigut alcalde de la meva ciutat, que és el que més vull que en este món, que és la vall d'Uxó, molt proper d'ací, d'esta província de Castelló. Sé el que és la política municipal, sé el que és la política local, sé el que és estar al carrer, sé el que és escoltar a la gent, sé el que és saber els problemes reals que tenen la gent, siguen de la índole que siguen, i sé també el que és resoldre en la medida de lo possible tots aquests problemes. I la meva intenció, si a partir del dia 20 de desembre soc elegit, perquè així no ho decideixen totes les persones d'esta província en el seu vot, en el seu dret a votar, portar aquesta municipalització, aquest municipalisme a la política general, a l'Estat, a Espanya, al Congrés dels Diputats, perquè jo crec que falta aquesta pincellà de municipalisme, de saber el que és el carrer, de xafar el carrer, conforme no se tenia que haver deixat de xafar mai, per a poder defendre de la millor manera possible els interessos generals de la ciutadania. El dia 20 de desembre ens ajudem moltíssimes coses. Puc dir que estem parlant d'una segona transició a partir d'aquesta legislatura que ens ve, que s'iniciarà a partir de les eleccions generals. I és important tindre un pes important per a que aquesta segona transició siga sempre en benefici dels espanyols i de les espanyoles conforme cal. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots els candidats i candidates, gràcies al públic, als televidents que ens han visionat des d'internet. No sé si aquest serà el debat decisiu, hi ha hagut molts, però per a nosaltres, en aquesta casa, ha sigut molt enriquidor poder escoltar la veu de les 6 formacions que avui ens han acompanyat, i en nom de la comunitat universitària, del rector i del seu consell de direcció volem agrair-los de nou la seva presència i a tots vostès la seva participació. Moltes gràcies.